Molt bona vesprada i benvinguts a tots al canal de Nintendo Hype, la comunitat catalana de Nintendo. Com ja comença a ser així costum, tradició, no sabia exactament com dir-li, però com ja comença a ser així una mica freqüent, estem així esta vesprada per a parlar-vos del BitLogic, però mentre fem una entrevista al propi desenvolupador del joc. Rafael, com estàs? Benvingut. Hola, què tal? Bones. Sí, bé, bé, aquí amb plenes, diguem, començant vacances de Nadal i, bueno, ja fa uns mesos que vam quedar en fer el directe aquest i li tenia bastantes ganes. Fa molt que no parlo de BitLogic i mira que n'he parlat, però feia temps que no hi estava present. I tornar-lo a veure el jugar també em fa molta gràcia. Si nosaltres també hi en teníem ganes perquè, pel que comentaves, justament no hi he fet temps que anàvem parlant per a veure com quedàvem per a fer aquesta entrevista. I bé, abans de començar, benvinguts tota la gent que esteu per ací pel xat. I Rafael, m'agradaria que feres una petita presentació sobre tu per a que els nostres espectadors puguin conèixer una mica més de tu. Vaja. Bueno, doncs, a veure, a nivell així professional, fa uns quants anys, ara no sé dir-te si 6 o 4 anys vam fundar amb uns quants amics l'Oxet Game Studios, perquè vam veure que feia falta tots teníem coneixements per fer coses de creació de videojocs i vam veure que uns devien fer gràfics, codi i música i vam dir que tiràvem endavant amb això. Vam començar amb un projecte que és a Cambalion, que inicialment anava a PC, però va anar cap a Wii U, finalment. I després d'aquell projecte doncs vam iniciar aquest, que té el seu origen en els ordenadors MSX, cosa que també faig en el temps lliure, fer jocs per aquest ordenador dels anys 80, que és un ordenador de 8 bits de llavors. Així, una mica amb petita trajectòria. Pues molt, molt bé, perquè ha sigut un resum com super ràpid i tot super condensat, el que has dit, la teva trajectòria, vaja. I bé, com és tradició, normalment solen començar fent la pregunta típica, que és quins estudis tens, si has cursat alguns estudis relacionats amb videojocs, programació, disseny, música, belles arts, alguna disciplina relacionada, o simplement vas dir, no sé res, però vaig a tirar-me a la piscina. Bueno, pues gairebé així. Pensa que jo tinc una edat, ara faré una mica el senyor gran, perquè quan jo era jove, tot això era camp. I a part de que tot era camp, no hi havia estudis de videojocs de cap mena. Jo sóc enginyer electrònic. I a partir de l'enginyeria electrònica és quan vaig començar a veure el llenguatge C, és quan vaig començar a veure com es feien coses per ordinador. Em va interessar molt la programació gràfica. De fet, sempre he estat vinculat al món de la DemoSync. I sempre que puc intento col·laborar i fer més produccions de DemoSync i tal. I del C vaig saltar al C++ quan vaig començar una feina en concret i des de llavors estic creant o creo videojocs perquè m'agrada. Però igual que he parlat abans que l'ordenador que faig coses per 8 bits de referència, el tinc des de petit, feia els meus programes amb un llenguatge que es deia Basic, que era d'aquella època i tal, però el salt, diguem, a fer ensamblador o fer coses serioses per MSX no va ser fins al 2009, o sigui, quan jo era ja grandet. Vull dir, tot ha vingut una mica també, podríem dir, autodidacta i d'anar mirant com es fan les coses. Sí, doncs molt, molt interessant perquè, vaja, és al final la disciplina en si, de bones a primeres, així pensant-ho, com has dit, el que vas estudiar tu no està directament relacionat amb els videojocs, així que va ser un poc a l'aventura, en aquest sentit. Molt valent. Sí, ho comportes des de petit, que sempre ho has anat mirant com estan els videojocs, has anat fent alguna cosa tu i has anat fent cotxorretes. Jo recordo de molt petit haver fet una mena de joc de les Tortugues Ninja, però que era un petardo, però bueno, ja feia un dibuixet, es movia una mica i estic parlant de quan tenia 14-15 anys, vull dir, molt petit. O dels Goonies, que vam intentar fer una aventura de text dels Goonies, però no sabíem fer text, bueno, una moguda molt rara. Era molt petit, molt petit. Però molt interessant el que comentes, de veritat, perquè, vull dir, jo crec que en 14 anys que estàs comentant, en aquestes edats de programació tampoc sabria res o pràcticament res de res i ja directament bueno, això... Eren els llibres que circulaven per allà a casa, els llibres d'utilitzar el Basic de MSX i tal. Pensa que en els anys 80, quan tu tenies un ordenador,
tenies un llenguatge directament allà mateix com per començar a fer coses. Llavors, si volies que l'ordenador sumés 2 més 2, tenies que allà aprendre a dir-li un llenguatge que tenia i no hi havia més. Clar, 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 així no hi havia d'altre així, però ostres, em sembla, vull dir, per la vostra part, la gent que s'heu tirat una mica així a la piscina, em sembla una cosa supervalenta i, ostres, tots els meus respectes, així ho dic, igual que li vaig dir també a Àlex d'Esquema Games, que ell directament va ser, sense saber res, va començar a llegir un llibre i tot, i de veritat, vull dir, em sembla que és digne d'admirar, tindre aquesta dedicació, dir, no sé res, vaig a mirar els llibres i avant, sense ajuda de ningú, vull dir, la veritat és que és una cosa que admira, la veritat, admira moltíssim aquesta capacitat, aquesta dedicació, aquestes ganes de fer sense cansar-se, perquè al final imagina que si trobes algun problema i no tens a ningú realment que sàpiga com guiar-te, és difícil poder-lo solucionar, imagina, no ho sé, ja, això ja estic parlant un poc des de la ignorància, la veritat. No, ja, ho dius molt bé, de fet, perquè tot que et trobes amb problemes no saps què fer, no? Quan te deia abans, vaig intentar fer una aventureta de text dels Goonies quan era molt, molt petit, però com que no sabia fer text, ho vaig acabar fent en cicles, que tenies que fer només una lletra del que volies fer i una lletra de l'objecte que volies agafar, i era una lletra, perquè no sabia fer res més. O un joc de naus molt petit, doncs hi havia una nau i un personatge. Més d'un no en sabia posar, i però no m'ho explicava ningú i tampoc hi havia en aquell moment altra manera de saber-ho. M'estàs tenint records de fa molts anys, però molts. Records desbloquejats. Ostres, sí. No, però vull dir, és que tot això està molt bé, la veritat, i també anava a comentar, volia que ens comentares també que com vas començar, però així una mica en el resum del principi ens havies comentat que va ser com un grup d'amics, no?, així interdisciplinal, que sí. Ens pots contar una mica més en detall sobre això? Sí, tant, a veure, recordo que vam tornar d'un... De fet, havia fet un viatge a Japó l'any 2009, quan vam tornar, pues, estàvem cada un treballant en feines diferents, però teníem un grup d'amics que estava dins d'una associació que es deia The Book, que fèiem esdeveniments, tornejos i tal, i hi havia dins d'aquest grup un conjunt d'amics que es deien els Commando DS, que feien, pues, quedaven per fer partides de Nintendo DS, o sigui, quedar un diumenge o un dissabte en un local i fer partides. I d'allà, pues, anaves parlant amb un, pues, jo estic estudiant programació, pues, jo sé fer música, pues, a mi m'agrada la part de dibuixar i tal i qual, i vam dir, ostres, i per què no ens quedem i mirem de fer alguna cosa junts. No sabíem jo ni sabíem res encara, vull dir, va ser una trobada de quedem i a veure què surt. I recordo quedar amb una hamburgueseria, que ja no existeix, bueno, aquestes coses que es van passant, que vam quedar allà i vam decidir, doncs, ostres, sí, quedem, d'aquí 15 dies quedem amb idees i a veure quin joc podem fer, i cada un va portar, pues, una mena de guió amb història o tipus de joc que volíem fer i tal i qual. I d'aquella reunió, que va ser llarguíssima, 2 hores i mitja o una cosa així, no recordo, està gravada en vídeo, crec que un dels companys d'Oxiap, en Víctor Pedreño, va tenir la gravació feta de com va anar tota aquella tarda. I de tots els projectes, doncs, es va triar a Can Baleón en aquell moment. No tenia nom, era un camaleó blanc que feia coses i no es podia camuflar, però a partir d'allà va començar a sorgir tot això a poc a poc. Va ser en el Centre Cívic de Fontana quan va ser aquesta reunió, i vam començar a fer el projecte quedant a la biblioteca de la Pompeu Fabra, d'allà a Glòria, amb cada setmana. Molt, molt, però, hòstia, és que em sembla brutal, perquè és que vau quedar un dia i ja va començar pluja d'idees a saco, i d'aquest mateix dia, diguem, ja vau traure la idea del Can Baleón. No la vam treure, o sigui, la va portar un, de fet la va portar en Víctor, va portar, tinc aquesta idea, que però esbossada, no? En plan de fer un joc de sigil, un joc de plataforma, estat i qual, i la idea que va portar ens va agradar a tots, i vam fer votació. Jo vaig portar una cosa que era, me'n recordo, era com una mena
de viatger en el temps, també en plataformes, molt Doctor Who, amb viatjar amb el temps i a l'espai i tal i qual, però no va cuajar, no va agradar en el grup i l'altre va agradar més. Jo no sé com va començar la història. Sí, però no se'ns va ocórrer aquella tarda, eh? Vull dir, és una idea d'ell, sí, sí, inicial. Però també em sembla, ja et dic, em sembla que va ser una tarda bastant productiva, perquè si ja anàveu també tots, ja, bueno, tots, ja anàveu algunes més persones, ja anàveu amb les idees, ja a dir, esta idea, l'altra, posada en comú d'idees, a veure punts forts, punts febles, a veure quins ens apanya més, quina podem desenvolupar de forma més bé, ja, quina no ens atrevim a fer, perquè exacte, clar, potser veniu amb un super RPG i vam dir tot, no anant d'acord, si vam portar alguna cosa més bèstia. Però aquest és el que més ens va agradar, i original, i que estava guai. Sí, mira, conforme diu este Frank, podríem dir que una espècie de game jam improvisada que vau fer, no? No vam programar res, Frank. Vam simplement dir, aquesta, sí, agafem, vinga. Doncs ara donem-li forma. Aquest sí, sí que vam fer-ho així. I, clar, ja m'he explicat moltes coses. Del que estàvem comentant, clar, has comentat que diuen que els teus primers passos més així, diguem, seriosament, van ser en grup, en companyia d'altres persones. Però també ens estaves comentant abans que realment els teus primers passos dins de la programació, videojocs i tot això, els vas fer més jove, uns 14-15 anys has comentat, i en solitari havies dit que era, no? I clar, vull dir, amb qui poses a fer-te xurradetes amb l'ordenador. Però és que jo crec, Jordi, que hi ha un tema que és, ho he destacat abans, però vull tornar-ho a dir, que és en aquell temps, quan tenies un ordenador, no tenies les possibilitats d'entreteniment que podem tenir ara, de ara miro un vídeo, ara em poso un joc, ara faig no sé què. Allà només engegaves l'ordenador i tenies un text, potser en fondo blanc amb negre, si és Spectrum, o en fondo blau i lletres blanques, si és MSX, que és el meu cas, i et deia, a partir d'aquí què vols fer? Podies carregar un joc, evidentment, no? Però si no volies carregar un joc, doncs podies provar, doncs, ara faig uns cercles, ara faig uns quadrats, ara faig una cosa que es mou, en el manual diu com fer sprites, doncs ho miro, com fer un so. Amb això ja passaves la tarda. Passaves la tarda així. Per tant, és una època diferent. Ara és difícil que a un nano li diguis, aquí hi ha un llenguatge de programació, fes una cosa. Perquè hi ha tantes opcions per passar la tarda que potser no s'hi posa. I té que ser molt més de dins, no?, que li surti, crec jo, a la meva opinió. Clar, sí, totalment d'acord, perquè si diguem que és l'única de les formes més ràpides d'entreteniment que teniu a l'abast, amb un ordinador, clar, el normal és que recorrereu a aquestes formes d'entreteniment, i és que és tal com comentes, vull dir, ja agafes l'ordinador, la videoconsola, i directament ja pots posar-te a jugar, doncs clar, és més factible que les persones vagin a jugar directament que es cride l'atenció el fet de dir, vaig a poder-me desenvolupar videojocs, vaja. I sí, com dius tu, Frank, ve pel xat, han canviat moltíssim els temps, han canviat moltíssim, moltíssim, moltíssim. Tampoc és tan directe, pensa que llavors encenies l'ordenador i ja tenies un llenguatge que tu escrivies i passaven coses. Ara no, ara sí, quasi el sistema operatiu, busca't un programa que no sé què, o un engine si vols, aprena com funciona l'engine, vull dir, és una mica més complex, crec jo. Sí i no, perquè en alguns aspectes sí que és més complex, no? Al final, conforme avança la tecnologia, també diguem que tens el ventall de possibilitats és més gran i potser això fa que sigui una mica més complicat. Però per altra banda, per exemple en el meu cas, que estic estudiant disseny, no tinc ni idea de llenguatges de programació, però així tot puc realment posar-me a provar a fer un videojoc, perquè avui en dia hi ha llenguatges de programació més senzills, diríem, com el cas dels blueprints que utilitza, per exemple, Unreal Engine. Clar, jo si fos... Digues. Has de voler anar a buscar. Sí. Refereixo això. Clar, exacte. No t'ho puguin d'una banda, hi ha això. I no pots fer res més. Llavors, si tens l'interès, ho aniràs a buscar.
si tens interès, doncs segurament ho veuràs i ho posaràs en marxa. I a més, a la quantitat d'informació que tens a la xarxa, amb videotutorials, tutorials o el que sigui, vull dir, és posar-se. Vaig a seguir el mateix que fa aquest senyor o aquesta senyora, vaig a fer el mateix, a veure si em surt. Això també passes la tarda. Sí, no, i tant, de fet... em vaig posar una vegada a fer just el que comentes, no? Seguir tutorials però en Unity. El problema el tenien que, clar, no... Ai, mira, bueno, torna'm a intentar, no passa res. El problema el tenien que, clar, jo de programació no sé res. Per tant, quan hi havia alguna cosa que la feia seguint els passos del tutorial però a mi no em funcionava perquè... No sé per què, clar, jo no sabia per què funcionava i em quedava bloquejat en el tutorial. Començava a buscar pels comentaris dels vídeos i tot, però... No trobava la solució i era això que dius, és que què faig ara? Estic perdut, he posat el que diu en el tutorial tal qual, però no sé per què no em funciona igual. És un poc el, no. Això, però bueno, imagina que si buscara més a fons, imagina que al final acabaria trobant la solució, perquè cal, al final o és el que comentem. O algú que l'estigui seguint també, o deixes un comentari i potser d'aquí dos dies et contesten... Clar, clar, també és veritat que està el feedback aquest, no? La facilitat de comunicació que tenim en internet avui en dia, això és una meravella i una joia al final. La posta en comú d'informació i tot és brutal. Sí. I parlant una mica de tots aquests jocs que havies dit que havies fet més abans, quan eres més un xiquet, els podem trobar en alguna plataforma per curiositat, per aprovar-los, o simplement són privats que no estan en ningú lloc? Allò són petardets, però bueno, en alguna cinta, no sé si els que ens estan veient o escoltant saben el que és una cinta de caset, on es gravaven els programes, estan por ahí. Vull dir, m'agradaria recuperar-los i llistar-los o pujar-los en alguna banda, perquè hi ha algunes barbaritats bastant, bastant gracioses. Sí, sí, sí. De fet, en recordo una, no la tinc aquí, però el vaig fer fins i tot amb el caset, li feies la portada, retallant i fent dibuixos d'una mena de, li vaig dir, Pato Aventura, li vaig dir. Pato Aventura. Sí, sí, sí. Però una aventureta d'aquestes, de triar lletres i de veure què passava, i quan triaves una altra i tal. Però una xorrada, amb un manual fet amb una fulla i escrit amb una màquina d'escriure col·locat dintre, com si, saps? Me l'he editat jo, i estava ja a l'estanteria i ja està. Però bueno, ja te'l aconseguiré, Fran, que dius que si el vols veure ja ho posaré algun dia per Twitter o a les xarxes i recuperar-lo. Sí, ja et dic, a la gent de la comunitat sol interessar-vos molt el tema este de vaja, els vostres primers passos en el tema en el món del desenvolupament, són coses que, com a mínim, des de la comunitat de Nintendo Hype es valoren bastant. És una cosa que la gent mira amb molta curiositat, així com a norma general. Bueno. No està clar que hi haurà visions i punts de vista de tots tipus, però... Ai, la mosca. No, però ho has fet millor, el de l'escala, eh? L'altra escala, aquesta segona no, però l'altra... I a veure, de jocs que has desenvolupat, que hem parlat del Cambaleon, el BitLogic... BitLogic són els dos comercials que he publicat. I no sé ben... El que és PC o videoconsola. Després en l'univers MSX n'he fet un parell més. També tenint en compte l'univers MSX, és a dir, tenint en compte els videojocs ja de cara al públic, quin seria el que més t'ha costat de desenvolupar i per què? Ostres, a veure, coses com Cambaleon o BitLogic, les versions de PC i de Nintendo Switch o Wii U, això no es fa sol, ¿vale? És a dir, aquí érem... Si no recordo malament, érem quatre programadors, dos potser fèiem més feina que altres, però en total uns quatre, i aquí hi ha molta teca, hi ha moltes coses a tenir en compte. Però el que més ens ha costat, home, suposo que el primer d'aquest nivell, el Cambaleon, perquè partíem de zero, és a dir, no vam fer servir cap motor prefet ni res, sinó que vam fer programació en C++ des del principi. I vam començar pues, com es pinta un gràfic, com pintem els diferents fondos, wow. Com fem el so, com fem la captura de tecles, ta, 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 i tot això sobre PC.
Llavors, després va venir la idea de, pues, podíem contactar amb Nintendo, ah, podíem anar cap a Nintendo DS o cap a Wii U, que és el que estava sortint llavors. Vinga, va, pues, cap a Wii U, que així podem reaprofitar els gràfics que tenim per PC i mirar la documentació de Nintendo Wii U, com funcionava, fer la conversió. I això va ser 2 anys i mig de jornades de 8 o de més hores. Vull dir, vam estar bastant de temps. Sí, però molt, molt heavy el que comentes, no? Perquè és que sense motor ni res, a mi, ja el dic, veient tots de fora, em sembla que deu ser una feina titànica, o sigui, molta, molta dedicació. Bueno, és poc a poc, és poc a poc, és no tenir pressa i anar mirant com fer les diferents coses que pots anar veient i també mirant informació de com ho ha fet altres persones, no? Vull dir, eren diversos, jo recordo, per exemple, que en Valion té, ara m'equivocaré, però diria que eren 7 mons, per tant hi havia 7 bosses, més al final, que eren 8 bosses, i el jefe, els últims, gairebé trigava entre tenir els gràfics, la programació i tal, un mes per fer cada boss, quan ja teníem tot el sistema de música, tot el sistema de gràfics carregat i, bueno, i fet i implementat. Vull dir, és bastant de temps de fer-lo. Sí, clar, però és que és moltíssima feina perquè, si ja et dic, conforme ho has dit que era, em sembla que és molta, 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 moltíssima cosa, moltíssima cosa. Però bé, vaja, de totes aquestes experiències s'aprèn. I t'havia preguntat pel, diguem, pel que més et va costar de desenvolupar, i ara m'agradaria preguntar-te a la inversa, quin és el que menys et va costar de desenvolupar? Jo crec que aquest. Jo crec que BitLogic, de la versió de Switch i de PC. Tot i que en principi en 6 mesos teníem planificat fer-lo, després va ser un any i una mica més, i va costar el seu, però perquè ja venia de... Era una adaptació que ja havíem fet el joc de MSX. Jo havia fet primer aquest joc en versió MSX amb un equip de 4 persones, que era en... A veure si els dic tots. El Joan, el Fran, l'Àlex i jo, dos grafistes, l'Àlex és el guionista, jo i el Juan Antonio, que és el músic, que vam fer la versió aquesta de MSX, però perquè per passar l'estona, perquè és una afició de fer jocs per MSX i tal, la vam publicar amb cartutx, i mira que tampoc el... Bueno, vam veure que funcionava i que li agradava a la gent i vam dir, doncs, el Joan va tenir la idea, per què no el portem a PC? Però clar, portar-lo de MSX a PC no és agafar el codi i posar-lo en marxa, sinó és tornar-lo a fer tot. Però utilitzant la base que ja teníem de Canvalion. Per tant, era bastant més fàcil, crec jo, aquest que no l'altre. D'acord, d'acord. No, clar. Hi ha coses pel xat, veig per aquí. Sí, a veure què comenten. Bona, Rockstar, no t'he vist encara. Parlo del Rockstar, home. Bona, senyor, que ens coneixem. Frank diu, Rafael, una passada, el BitLogic de la MSX en físic. Jo no el vaig arribar a pillar, però vaja, així a Nintendo Hype són grans amants de les edicions en físiques. I bé. Sí, a veure, és un cartutx una mica especial, perquè a més és un cartutx que tenia llums. Llavors, quan el posaves en l'MSX, el joc reaccionava al que succeïa en el joc amb les llums. Tenia ambientació de diferents RGB, era 8 LEDs, i ambientaven el joc, i quan el personatge rebia mal, un de les llumetes feia parpallugues, quan el personatge parlava també feia uns moviments de blanc i blau, per fer com que movia la boca, i donàvem aquesta sensació de que el joc estava viu, que és una mica el que BitLogic intenta transmetre, no? Una intel·ligència que anirà agafant consciència a mesura que vas passant el joc. És que te'l passes perquè encara vas per la primera fase, però bé, cap pressa, tu? Ja... Però una autèntica passada, el detallet del cartutx, m'acaba de quedar boig completament, o sigui, em sembla que és meravellós, bonic, preciós i perfecte, o sigui, això hauria ser un estàndard. Si no agafosques, això també t'ho dic, il·lumina la vida.
Ostres, tu, però molt, molt interessant. Digues, digues, perdona, digues. No, no, això va ser una idea molt, molt, molt boja, perquè l'editor amb el que treballàvem, que era l'Star, de Matranet, ara fa poc que s'ha retirat de fer els cartutxos i tal, vam dir la idea boja de dir-li que si el podíem fer transparent, perquè com que el joc anava de cyberpunk i tal, doncs que es veiés la circuiteria, no? Els xips i tal, que quedava xulo. I bé, vam fer el comentari de sí, home, i fins i tot li podem posar una llumeta i que tingui una llum per dins quan el cartutxo està engegat, simplement pel fet de posar-lo. I em diu, i diu a l'Star, diu, home, no, si vols el podem fer RGB. Dic, què dius? Diu, sí, sí, o més, si el cartutx el tenim desenvolupat, tu t'ho demana. Dic, sí, home, i a sobre em diràs que poder canviar els colors a mesura que avança el joc. I tant, em diu, i tant. Diu, vale, bé, a veure, pensem-hi, què podem fer amb això? Perquè no estava previst i vam comentar-ho amb el Joan i amb l'Àlex i diem, li podem donar personalitat al joc a través del cartutx que reacciona al que està fent. I sí, bueno, pues, al final es va fer. Ens han deixat un enllaç del vídeo que rula per internet de com era el cartutx i amb llumetes. Ens l'ha deixat el Rockstar ara en el xat. Mira, pues, si voleu, posa pausa i veure si puc posar-lo per així en directe i el vegem tots, però, ostres, m'estava imaginant la situació mentre ho anaves contant i m'ho imaginava com la típica situació que algú té com una idea molt boja i apareix l'altre i diu no, sí, home, no sé què, i de sobte apareix algú altre i diu no, sí, que es pot fer, i si volia afegir no sé quina altra cosa, i et fa la barbaritat entre cometes més gran, i després un altre i va sumant-se, i al final el que semblava en un principi una idea superboja acaba sent una idea brutal i sempre sent real, o sigui... Això t'ho puc dir quan va ser i tot, va ser durant la segona Retro Barcelona que es va fer a Barcelona, que es va fer aquí. A la Retro Barcelona. A la que es va fer Drassanes va succeir aquesta conversa. Hòstia, és que gran, que gran. Em sembla meravellós. Val, ja el tinc així, a veure un moment si puc posar-vos-ho. A veure, que això seria una captura de finestra... No, sí, és una captura de finestra el que vas de posar. I bé... Jordi, contra l'OBS. Volia comentar també que em vaig assabentar fa un parell de dies que teniu com un tràiler live action també del propi BitLogic, que em va semblar una passada, vull dir, que tirar-ho ja inclús d'aquesta quantitat de mitjos, diríem, o de en el sentit de comercial, de fer com la publicitat del joc més gran i... Em va semblar brutal. De normal, un tràiler així live action no acostumes a veure en un tràiler de joc i menys en una desenvolupadora independent, no? Això va ser una altra d'aquestes de... parlant en castellà, no hay huevos a... se'n va anar la roda cap endavant i amb el Fran Barrenuevo, que va fer a l'esbós de com seria el trailer aquest o la història que volíem explicar, vam aconseguir fer-ho. Vam tenir una noia que també es va fer el tratge de BitLogic i amb les llumetes al cap i tot i a l'esquena també. Vam trobar una fàbrica antiga que ens van deixar l'espai per fer la gravació. Uns amics, en Joaquim i ara no recordo si era Laura, em sembla que sí, que portaven la càmera, la il·luminació i tal, i vam dir, palante, va ser un cap de setmana, i després postproducció, que el Fran va estar posant-lo. Hòstia, però... Sí, sí. Teníem pensat un noi que anava a fer d'actor, que tenia que fer de beat, i del personatge que fèiem com que rotllo Tron, no? Que et fiques dins del joc i després surts, mm-hmm. No? Una mica la idea, i al final no va poder fer-ho i em va tocar fer-ho. Ja deia que quan estàvem parlant que t'havies dit que em sona la cara com si ja l'hagués vist alguna vegada en la meva vida. Dic, em sona, dic, ara està clar perquè em sona, del trailer sí, del no joc. Sí, no m'ha previst que tingués que ser jo, però al final, mira, va ser que sí. A veure, ja quasi ho tenim, per a que pugueu veure el meravellós cartutx. Però ja el dic, estic veient així la previsualització del vídeo i em sembla que és una passada, vull dir, brutalíssim. Tant de bo totes les editores cuidaren tant els productes i ens feren arribar aquestes
Aquestes joies, és que és brutal. L'Star sempre ha sigut meravellós quan qualsevol producte, qualsevol coseta que ha fet i s'ho ha currat moltíssim. Vull dir, ens va mimar, jo crec que ens va mimar molt ell i l'altre noi de Madrid, que ara no me'n recordaré el nom, oh, quina ràbia fa això, que era el que muntava i els produïa. Sí, aquest és un noi que va pujar un vídeo de com era. Vale, ja vos l'estic posant, el podeu veure ahir el cartutx. Bueno, deuríeu. A mi la finestra se m'ha quedat penjada, no sé si l'esteu veient realment o no. Val, sí. Crec que és nou. Sí. I al principi, quan les lletres estan verdes, parpelleja en color. Ara s'ha canviat de color i tot. Per veure com... Bueno, va fent... Llavors, quan ell parla, hi ha aquest blanc i amb aquest blau. Això va ser una idea del Joan, que va dir, no podríem fer que això parpellés com si la boca estigués al centre, igual que en la pantalla i tal, i vaig dir, bueno, puc provar-ho. Però va ser una programació d'un cap de setmana a base d'aigua, perquè no tenia Red Bull ni tenia res. Que dur, un cap de setmana a base d'aigua, ja, sense Red Bull ni cafè. No, a base d'aigua em refereixo, que normalment, si tinc que fer una cosa molt llarga i que m'emporta tota la nit, es fa per Red Bull o alguna cosa així. Clar, sí, una beguda energètica, cafeïna, no, algo que et desperta, està clar. Però, hòstia, no tenia res, dur, no tenia res. I el volíem entregar abans del dilluns perquè el portessin a gravar en els cartutxos i que el poguessin començar a fer, però clar, teníem que crear-lo. El joc està, bueno... Aquí es veu la versió de MSX real sobre una MSX de debò i es veu que els marcadors que estan com a sota de la pantalla, que està live, que es veu així en això. Sí, El joc ja estava, el vam pensar ja quan el vaig fer per MSX en panoràmic, perquè després, si el portàvem cap a una altra plataforma, encaixés en un format i no tingués que refer ni els nivells, ni les formes, ni res d'això. Llavors els marcadors els tens ara dins de lo que és l'àrea de joc. De fet, en la mateixa versió que tens de Nintendo Switch, hi ha la versió de MSX en un racó que també es pot jugar i és clavat a l'original. Ho estava veient este migdia, que he obert el joc una mica per veure com anava i sí, he vist la versió de MSX i m'ha quedat, ja et dic, m'he quedat de pedra, perquè no estic acostumat tampoc a veure molts jocs que incorporen com una versió més moderna i una versió retro del propi joc. Que sí que també no, hi ha un no altre... És emulat, no és un emulador, eh? No estic dient que sigui com un emulador. O sigui, tot refet, tal qual. O sigui, heu agafat el propi BitLogic amb els sprites de l'MSX i els heu refet per a la versió de la Switch. Increïble. Sí. Increïble. És que... Em sembla brutal, és que és anar a dir, volem que funcioni perfecte, la forma que funcioni perfecte és fer-ho que sigui natiu, no anar a base d'emuladors, perquè al final els emuladors sempre tenen algun problemet, algun error, no? I hòstia, bueno, em sembla... Bueno, t'ha de fer amb llicències, que quin emulador poses, perquè això... Clar, també és veritat. És veritat, no havia caigut en el tema de les llicències, tota la raó. De fet, ara que estem així, anem a buscar a veure que el tràiler del BitLogic... Ai, el tràiler live action, eh? Ai, quina vergonya. Chico, per què quina vergonya? Home, perquè ja, bueno, no sé, ara m'ho veig i dic, hòstia, tot això. Ara el busquem, home, BitLogic... BitLogic live... Action. Va, si el tenim. OxyApp Game Studio. Així el tenim. Va, ja està. Ja el tinc quasi. Un momentet. Vos tornem a posar la finestra al YouTube. L'assessor totalment de links de YouTube. Ai, mira, Rockstar, gràcies. No havia vist que m'havies passat l'enllaç ja per ahir. Moltíssimes gràcies, bonic. Però ja el dic, em sembla brutal. Jo quan el vaig veure vaig dir, tio, és que em pareix màgic que s'arribi a estos extrems de dir, a veure, extrem com algo bé, perquè hi ha molta gent que reacciona extrem com algo negatiu, però em pareix màgic i meravellós que s'arribi fins a este punt per a fer el joc, vaja, perquè a mi tots estos detalls em mostren que és un amor
i una dedicació i una passió brutal a l'hora de fer la feina. I vaja, això em transmet moltíssim, em transmet que esteu a gust fent el que vos agrada i que no és per obligació i que voleu donar tot el que teniu perquè voleu que surta tot bé, i el dic, em pareix meravellós. La llàstima és que a vegades tant d'esforç no es recompensa. Aquest és el cas. Això sí que és veritat, que és una autèntica llàstima, que de vegades eixa passió que li dediquem al projecte, siga el que siga, i en l'àmbit en el que siga, no, però estem en el món dels videojocs, però en altres sectors també passa, però és veritat que de vegades tota la il·lusió i treball que vol que algú és molt trist perquè no es veu recompensat, diríem, o no es veu tota aquesta feina, diríem, no es veu el fruit en el sentit de que d'una recompensa, diríem, o de mèrit, o reconeixement, o productivitat, benefici. I això sí que és una cosa que fot bastant. És un tema complicat, complicat. Sí, ara que estava veient el trailer, et volia comentar dos coses anecdòtiques d'esforç. El xip que es veu flotant, que té el personatge de la mà en un moment donat, físicament existeix, vull dir, es va construir amb els seus leds que s'encenen, les llumetes amb cartró, vull dir, tot això, la part del... Tots els nivells que apareixen en el tràiler aquest de Life Action són nivells fets expressament pel tràiler, no formen part del joc, perquè quadrés narrativament la direcció dreta, esquerra, i els diferents momentassos i tot això, vull dir... Hi ha bastanta història, hi ha bastanta història aquí darrere. Bueno, ens ho vam passar bé, i la llàstima és aquesta, que no tot rendeix com hauria de rendir o funciona com hauria de funcionar. El nostre error principal, no només pel fet de BitLogic, sinó en qualsevol videojoc que hem fet abans també, que em valen igual, és el tema del màrqueting o de donar-lo a conèixer. És el més complicat i és on fallem. O sigui, no en sabem fer-ho, tot i que busquis posicionar-te, regalar skates a totes les revistes, tot el que sigui, però si no hi ha una força molt més potent a nivell de màrqueting a darrere, els títols no arriben. Clar, és que això és el que fa ràbia i sap moriràs, molt mal, no? Moriràs. Moriré per ahir, Val. No vaig per ahir. Moriràs perquè aquest tio vermell, quan et toqui, et fotrà tota la vida en l'aire. Llavors, què faig? Em tira... Si penses en aquesta... Has vist que el personatge no es pot ajupir, però en aquesta escena que estàs, hi ha una manera d'arribar a donar-li. Sí, ja sé on és. M'he de posar des d'esquerra a dreta, m'he de posar en la primera plataforma que està, diguem, flotant en l'aire, i des d'aquesta altura arribaria a pegar-li, suposo. Ai. Baixa i torna a pujar, au. Però vigila de baix que no et matin l'enemic que tens a sota. Sí, sí. Vale. Ha tocat, però no és suficient. Ojo. A veure, ara haurem de pujar primer per a derrotar a este. Val, un fora. Val, ara sí. Clar, és, tot i que sigui un joc de plataformes, és un joc de puzzles. Sí, sí, no, s'ha de pensar perquè, pel que comentàvem, no? Perquè com podem disparar en la direcció en la que estem mirant, no podem disparar amunt o avall, o ens podem ajupir per a disparar, clar, has d'anar pensant, si em posen a aquesta plataforma sí que tinc accés, si em posen... I deixar-te caure. A veure per on em deixo caure per arribar a tal lloc o a tal altre. Anar consultant el mapa, mirant què has de fer, vull dir... No és tirar pelante i matar tot el que trobis. Ahir no ho he fet bé, no volia deixar-me caure per ahir. Bé, tornem-hi, que no ha estat res. No passa res. I... No passa res, estàs a punt de morir, però no passa res. No sé si t'has... Quan has vist a les portes tenies el cartell de checkpoint, sí, eh? Com dient, tornaràs a començar des d'aquell punt, eh? Rafael, volia preguntar... Estan dient no sé què del micro, Jordi, no sé què t'estan dient del micro, per ahí. Cuidao. Jordi, el micro, segon avís. Ruli, què passa en el micro? Tu diràs què passa, perquè no sé què passa. Bueno, Rafael, tu m'escoltes bé, eh? Jo sí, perquè no t'estic escoltant pel directe. Estic trapa.
Bueno, de totes formes hauria de ser igual perquè el micròfon és el mateix per a comunicar-me amb tu que, amb el que pel directe. Ah, que diu que se'm sent fluix. Pues, bueno, li podem pujar una mica de veu, si voleu. Ara li pugem una mica de veu. Em sentiu més fort a mi que al Jordi, llavors. Exacte, comenteu. Sentiu més fort a Rafael que a mi? Ens sentiu més o menys equilibrats? Sí. O... Vale, doncs em pugi una mica la veu. O baixo jo una mica, potser. Ah, tranquil, he pujat una mica. He pujat una mica, ja està. A tu se't sent de conya, Rafael. Val, si sóc jo, sóc jo. A tu, Jordi, se t'escolta molt fluix. Doncs ara estava saturant-me tot. Em passava ahir que el fader en roig, això que dius, està ja saturant la veu, que com si m'havia clavat el Metal Zone ahir, doncs del palo. A veure, sí. Rafael, volia preguntar-te que com vos va sorgir la idea de desenvolupar també el propi BitLogic per a MSX? Si va ser premeditat que des d'un principi vau dir tenim clar, ens basem en la... en l'època de l'MSX, volem desenvolupar per ell directament, o si va ser com una mica improvisat? No va ser improvisat, la veritat és que no va ser gens improvisat, perquè això venia d'una història que volia presentar un joc a un concurs de creació de videojocs, i tot va començar amb una llibreta. Si em dones 30 segons, clar, la tinc aquí, te la puc mostrar. Perfectíssim. O menys de 30 segons, 10 segons. 30 segons, sí? I un minut és que siguin, tranquil. Vale. Estàs a punt de morir, vigila que em moriràs, perquè jo crec que una mosca que et voli ara pel voltant i et quedes. Uf. 10 segons. D'acord. Això és dur. Si vaig a la dreta moriré. Però és que crec que he d'anar a la dreta, perquè per on estava anant... És a dir, he d'arribar a veure, tinc algun cursor per ací. Ja hi som. Collo, que ràpid, perfectíssim. No sabia on era. Jordi, posa full cam. Anem a posar la càmera de Rafael en gran, efectivament, perquè pugueu veure tots bé el quadern. Ah. Mira. Això és l'any... el 14. Va començar tot amb una llista de paper així, amb una llibreta, tota una llista de com hauria de ser el joc que hauria fer. I un petit mapa aquí, en paper, de les diferents àrees i com ho volíem muntar i tota la pesca. Després es va pensar, vaig estar pensant com seria la forma de la pantalla, personatges o el que sigui, com mostraríem els marcadors, la vida, els punts, etc. I vaig començar a programar-lo perquè, bueno, ja ets dir que jo com a afició pues, faig jocs per MSX. Sí que tenia clar que hi havia una cosa que volia que passés sí o sí, que venia una mica escarmentat de Camp Valion, perquè no volia que el personatge saltés. Em va costar la vida, ens va costar molt que el personatge de Camp Valion saltés correctament, enganxés a les plataformes B i tota la pesca. El joc de plataforma va ser molt, molt complex. I vaig dir, aquest no salta, s'ha acabat. Aquest cau i fora. I a partir d'aquí va començar a desenvolupar-ho tot. No? A mi, la meva afició també pel cyberpunk, per el futur o per la ciència-ficció i tot això, també volia que aparegués i van començar a donar-li forma. Li vaig presentar aquesta història a l'Àlex, perquè jo no tenia idea de fer un guió, no sabia exactament què és el que passava en el joc, sabia com tècnicament què volia fer a nivell de gameplay, però no sabia què passava. I ell li va donar la forma de donar-li personalitat al personatge, i que anés agafant consciència i que anés agafant com més... el per què, el viatge que estava fent o per què estava passant entre les diferents fases i tot això. I va ser una feina d'equip, realment va ser una feina d'equip. Jo dibuixant zero, o sigui, patètic, jo vaig començar fent un personatge que semblava el nino de si coneixeu el joc de Flashback? Sí. Amb el, doncs sí, sí, el personatge sí, sí. Semblant, de fet, la pose de David quan dispara és una mica semblant a la de Flashback, però bueno, jo feia fatal, tenia com un tupé raro, una jaqueteta que li vaig fer molt, molt horrible. Eric Chani, exacte, sí, Roxa, Eric Chani.
I d'allà no sortia, però clar, l'escenari jo no sabia dibuixar-lo i el Joan em va fer unes il·lustracions de com, diu, com seria estèticament els cinc mons que tenia, i a partir d'allà vam fer el tileset. El que està jugant ara de PC és una altra reinterpretació del que el Joan va fer, que el Joan va estar fent també tots els gràfics d'això, d'aquesta nova versió, que es va posar ell a dir, fem una versió de PC, i dic, bueno, doncs, tira, tens feina, perquè ja has de fer tots els gràfics una altra vegada. Ostres, però jo, lo de la llibreta em sembla brutal, perquè és que és el game concept tal qual, o sigui, és el concepte del joc que es diu perfectament desenvolupat en la llibreta, però és que tot, o sigui, tens les idees esquematitzades, tens els dibuixos de com voleu que siguin els mapes, el mapa en general com volies que fora, dibuixos de com podrien representar-se marcadors de vides, de punts, vull dir, a mi personalment aquestes coses, mira, com diu també Rockstar, que a mi veure totes aquestes coses m'encanta, els esbossos, el game concept en general, perquè és que és el veure com ha nascut el joc, és veure el procediment, bàsicament. A mi és una cosa que m'encanta. És que és algo que sempre he dit, vull dir, les idees comencen amb paper i llapis. Totalment. I a partir d'aquí vas veient, veus si realment pots arribar a alguna banda o pots fer alguna cosa amb això o què pots arribar a tirar. Jo tenia moltes ganes de fer un joc de plataformes per MSX perquè no n'havia fet mai i volia enfrontar-me a com ho podia fer i, bueno, va ser llarg, però, bueno, havia fet ja un joc abans en MSX, però no eren plataformes, era un joc d'un personatge que anava creuant pantalles i quan creaves una pantalla i li plantaves una altra, enemics hi havia potser un que es movia cap a l'horitzontal o cap vertical, però ja està, i aquest tenia molta més xitxa, era més complicat també donar-li una mica les físiques, no?, de la gravetat i tot el... Tot el tema del que es té de moviment era més complex. I parlant del Bitlogic STM, clar, m'agradaria també ja que estàvem en el tema del game concept, desenvolupament i tot això, vau treure la inspiració d'algun lloc en concret o va ser com molt ens fons o va ser una idea d'estes que ve màgicament? No. És una barreja de diverses coses. De fet, en la llibreta està escrit... Sort que el meu jo del passat va escriure aquestes coses, però d'aquí surten una mica les idees. O sigui, jo tenia, com a referències, tenia un videojoc que va fer Relevo, que es deia La Corona Encantada, que era un joc de passar plantades, plataformes i tal. Jo vaig jugar molt de petit a un joc que es deia Fantomas, que era un joc de Dynamic, que també era una altra referència. Un altre, aquest era anglès, em sembla que es deia Starquake, que aquest, curiosament, el joc, el personatge no saltava i em tenia molta curiositat de dir per aquí van els tiros. El fet de recollir unes peces en concret, em sembla que te n'has trobat una que és... O la no sembla que trobaràs ara, t'he fet una mica spoiler. Hi ha peces petites, que són les que estàs recollint per obrir portes, però hi ha una altra peça important, que és la que tens que anar agafant. Mira, si la tens agafada, on posa dades, sí, que en tens una d'agafada. Doncs aquest concepte d'agafar unes peces en concret per aconseguir una cosa en el final, aquesta idea venia del Batman, d'Ocean, és un joc de també dels anys 80, on tenies que recollir les peces del Batmòbil per portar-les fins a un punt. Llavors, sumant tot això, pues, et surt una idea pues, diferent o una altra cosa que pots anar tirant. I l'ambientació cyberpunk és el que he dit, perquè... A mi tot aquest món m'agrada molt, he vist moltes coses de Masamune Shiro, de Ghost in the Shell, Pat Labor i tot això, i volia portar-ho cap aquí. Per cert, moltíssimes gràcies, Marsali, 13 mesos de subscripció, col·lega, brutal. Rockstar també, moltíssimes gràcies, 5 mesos crec. Oh. Rulitox i Frank també, moltíssimes gràcies pels bits, moltíssimes gràcies a tots, brutals. I clar, a veure, continuant una mica el fil en el que estàvem, t'havia dit que parlàvem una mica del tema de les inspiracions i com va ser la recepció del públic, tema ventes i tal, i el motiu, una altra cosa que m'agradaria preguntar-te, com és que el joc ja no està en l'eShop? Perquè això va ser una cosa del que més em va sobtar. Quan em vaig posar a buscar i vaig veure que no apareixia el joc a l'eShop, això em va sobtar moltíssim. Doncs mira,
Tot joc que estigui publicat té que tenir una empresa darrere, perquè si està el joc publicat i genera diners o el que sigui, doncs ha d'haver una empresa darrere. Doncs l'any passat, doncs OxyApp com a empresa ha deixat d'existir. Llavors, quan l'empresa deixa d'existir, lògicament s'ha de retirar del marketplace perquè ja no es pot vendre, perquè no hi ha ningú darrere que rebi els diners. Llavors s'ha de treure. Aquest és el tema. Ostres, per això no hi és. Digues. No, dic que per això no hi és, perquè no hi ha empresa darrere, o que s'hi ha plegat, ara mateix no hi ha ningú fent jocs per això, i és una mica el que et deia, que fer videojocs, doncs, costa viure d'això també, i els costos de mantenir l'empresa viva, doncs, no superen ni de bon tros tot el que es recull de la venda del videojoc o un de sol o les dues plataformes que havíem fet. Vam estar també molt bojos buscant publisher per aquest videojoc. Vam estar un any cercant-ho, anant a fires, quan les fires, on recordeu quan hi havia fires de videojocs i aquestes coses? Sí. Doncs, fa uns anys hi havia fires i vam estar buscant, no finançament, ja directament a la publicació, però ningú estava interessat, vam parlar amb bastanta gent. I a part d'això també portàvem tres projectes sota el braç per aconseguir un publisher o finançament per poder tirar endavant i poder seguir en la roda i mantenir OxyApp amb els nous projectes. Però tampoc ningú es va enamorar d'aquells projectes, amb la qual cosa ja no sabíem què més fer. BitLogic va sortir pel nostre peu, sense màrqueting, el que puguem fer, sortim nosaltres, la direm nosaltres, tirem milles i aquí a vegades et surt bé, et surt malament i pel que sigui no té el prou públic o no hem sabut arribar on tenim que arribar. O potser el joc està mal fet o el joc no agrada o el que sigui, no? Coses que a vegades costa de veure. És una autèntica llàstima perquè, clar, és justament el que comentàvem abans, no? Que poses una dedicació, un esforç, una passió a un projecte, el que siga, i després quan passa això de que no veus els esforços retribuïts, hòstia, deu ser duríssim, la veritat, deu ser molt dur. I ostres, el que no sabia és que el BitLogic l'havíeu publicat vosaltres també sense publisher, que vau ser directe a l'aventura. Sí. Això em sembla... Això anys enrere es podia fer, però ara això no es pot fer, era suïcida, però clar, amb el producte acabat i tal, dius, què fem? Tira'l i llança'l, fes el que puguis. Perquè veus com estava el mercat, el dia que vam sortir per Switch, el mateix dia van sortir 14 jocs. Ullo, Clar, com surts per sobre d'aquests 14 jocs? Com fas que, parlant en termes empresarials, no, que el client gasti els diners que té en tu i no en l'altre? Molt difícil. Totalment. Que dius que surt sol aquella setmana i no surt cap triple A ni surt cap cosa de Nintendo o el que sigui, vale, potser tens una oportunitat, però sortint 14, i ja no dic el dia que em sortia Steam, o sigui, això jo és incomptable, perquè en surten moltíssims cada dia o cada setmana d'Steam. Llavors la competència és ferotge, d'on van a parar els calés, no?, de les coses. És difícil. Però moltíssim, moltíssim, perquè clar, és que és justament el que comentaves, no? Al final l'exposició que tenim avui en dia als videojocs, és a dir, en el sentit que la quantitat de videojocs que es publiquen al dia és salvatge i per tant sobresortir sobre tota aquesta massa per a poder destacar cada vegada és més complicat, perquè cada vegada també és, diguem que és més fàcil l'accés a poder desenvolupar videojocs, per tant també quants més se'n publiquen més difícil destacar entre tots eixos. Una cosa és que em dius, se'n publiquen dos, doncs clar, si hi ha dos, lo normal és que aquests dos tinguin la visibilitat, no? Però si parlem ja de 14 al dia, 15, és que siguen, clar, ahir la cosa canvia moltíssim, ahir ja es distribueix tot molt, es diluïs tot moltíssim. Clar, és això, has de tenir una campanya i algú que vagi a fer allà tirant. I parlant de què estàvem del tema de que m'ha sobtat i m'ha sorprès moltíssim que no tinguéreu publisher per al BitLogic. Com va ser la vostra relació amb Nintendo a l'hora de publicar el joc? O sigui,
Nintendo és una empresa que t'ofereix la plataforma, però no t'ofereix un tema de publicitat així, diguem, gratuïta o posada, perquè si ells et diuen, bueno, vols entrar a la nostra plataforma? D'acord. Qui ets? Què has fet? Què vols posar? No? Que et demanen alguna cosa. Nosaltres vam anar primer amb un informe, amb un document, van dir que no, vam fer una demo, els vam conèixer per anar a Nintendo Switch, per entrar el que seria a fer coses per Nintendo Switch. Pues una demo del joc i tal, serà això. Vale, veuen que ets... que saps el que estàs fent, que saps fer jocs i que, bueno, que té pinta de joc i que, bueno, que endavant. Llavors et donen el permís per publicar. Però el permís per publicar és... Vale, ho pots deixar a la botiga. És com si et dic a l'estanteria de, no ho sé, de la FNAC, tens espai per col·locar el teu joc. Ara, ets tu el responsable de que la gent miri cap allà, o la gent el faci servir, o el que sigui. A la eShop, sí, puges el tràiler, puges el vídeo, puges screenshots, fas un text de comentari, també t'avaluen que el comentari estigui bé. Molt bé! Home, així no et moriràs. Això de recarregar energia, en l'original ja et dic jo que no passa, eh? Això és en plan de que els de PC voleu les coses més faciletes, o de Switch, que no l'antiga usanza, eh? No, si no me sabré fer un poquet dur, he de dir, sincerament, quan he vist que la barra d'energia me s'amplia tota, dic, uf, he pegat una alenada d'aire fresc i, ai senyor, ja puc estar tranquil altra vegada. I a més has guardat la partida, en aquest punt és quan es guarda, quan passes d'escena a escena. S'heu currat la vibració HD i tot? El què? S'heu currat la vibració d'alta definició i tot? És que els Joy-Cons que tenen una funció que és vibració sí. D'alta definició, la vau emprar en el joc? És que estic passant per... Sí. És que estava flipant, estava passant per ací i estava fent-me una vibració al comandament que dic, això no és vibració de posar vibració i perquè sí, això és una vibració que està posada en idea d'algo, i estava flipant sí. Molt fort, dic, hòstia... I només és en aquesta part, perquè durant el joc molesta molt, però bueno, quan fas una caiguda forta sí que sents com un pum, una mica de meneo. Però aquí, com que no hi ha música, creiem que li donava molta més expectació de... He arribat però, fins aquí, no? Però sí, totalment, i el dic, em pareix brutal, perquè ja el dic, el tema de la vibració d'alta definició és que sols ho he vist en el Mario Odyssey i dos o tres títols més propis de Nintendo i s'ha acabat, o sigui que crec que és el primer joc independent que en troba que l'utilitza la vibració d'alta definició. A la llibreria de Nintendo, quan et dona la documentació, està explicat de com fer-ho servir, ja és cosa de que ho vulguis posar a oro o tirar-ho en marxa. Fica't els Joy-Cons als ous, no, menor Marsali, per l'amor de Déu, va. Hòstia, però ja el dic, m'ha deixat de pedra, i això és el que comenta sempre, els detallets d'estos que dius, és que, hòstia, em pareix brutal, tant de bo tots es dedicaren a polir els jocs a aquest nivell, és que és brutal. I, gràcies. De res, home, vull dir, gràcies a vosaltres per oferir productes de tan bona qualitat. Ens havies comentat que Nintendo, clar, el que fa és et dona la finestra, però mm-hmm. Ja està, ja t'encarregues tu de fer-te publicitat i de tot. Per exemple, també el fet d'estar en un indie world d'aquests que fa Nintendo, que vol destacar jocs indies i tal, mm-hmm. Et feia que si no tenies certa puntuació de nota en Metacritic, que ni et presentessis a intentar estar en aquests vídeos o en aquests recopilatoris. Ostres. Per tant, fins que no tens certa puntuació de Metacritic alta, no et pots presentar a ser indie, Nintendo Indie destacat. Uau. Llavors, tornem a estar en el mateix. He de fer la força perquè totes les empreses o totes les persones que poden votar a Metacritic o revistes i blogs o el que sigui, perquè et votin per tu, perquè pugi això, i llavors Nintendo et digui, vale, passa a ser destacat de l'indie. Ostres, doncs, m'has deixat de pedra. No sabia que utilitzaren aquest sistema, vaja, que es basaren en Metacritic i que no fos, jo què sé, el criteri que tingueren ells de dir, no, tenim un... Jo que no, sé, no, no, sí, el criteri tenen ells, però per primer passar el primer filtre, que hagis tingut una nota alta en això. Després ja triarem entre tots els que han passat aquesta nota alta
Els que posem i els que no. Hòstia, però... No sé, em sembla una mica bastant de bojos, la veritat. Però bueno, ja s'apanyaran ells. Però m'has deixat... M'has deixat boig, de veritat. O sigui, és una cosa que dius... Potser hi ha una porta trasera, de aquí hi ha un maletí i em poseu a l'Indie World Dead, però no, jo no vaig tenir el maletí ni constància de que això existís. No, però sí, podria ser. Ni afirmem ni desmentim, ni afirmem ni desmentim en aquestes coses. Em contesta una cosa que ha dit el Frank, diu, però la nota suposo que també depèn de la qualitat, quantitat de gent que vota. No, és que hi ha dues coses a Metacritic, hi ha el vot del públic i hi ha el vot de la premsa. Hi ha uns quants mitjans destacats que sí que formen part d'aquesta, diguem, societat que vota Metacritic i són aquestes que es posen la nota que són els dels crítics. Depèn de quines reviews en concret, doncs són les que puntuen i van cap allà. De fet, a Metacritic hi ha una llista de quins són els mitjans que parlen sobre videojocs, sobre cinema i quins són els que són vàlids com per formar part d'aquesta puntuació. El vot del públic, evidentment, això pot estar... trastocat o no trastocat. Se suposa que amb els altres és que són més... s'enfien d'això. Ja veus com són les coses. És que, dic, són detalls que fins al moment ningú ens havia comentat el tema de... Perquè sí que en altres entrevistes sí que han sorgit les preguntes o les qüestions del tema dels Indie Direct, de l'Indie World... i tot això, però ningú ens ho havia comentat mai, això, i em sembla, ja el dic, de lo més revelador, i igual que el tema de que quan publiques, si no tens a ningú darrere, el tema del màrqueting i tot això, ja el dic, són tot coses noves que no sabien res, i ja el dic, és tot molt revelador. Sí, sí, o sigui, si el fet de fer videojocs, endavant, que el faci tothom, però col·locar-lo és la... O sigui, és el segon projecte que has de fer després d'haver-lo fet. Clar, diguem que un projecte és fer-lo i l'altre és la campanya de màrqueting o la campanya publicitària perquè el joc tingui tota la visibilitat que ha de tindre per a poder treure els beneficis, vaja. Exacte. Exacte. La qual cosa també ho fa més difícil perquè al final fer la campanya publicitària de màrqueting també és un esforç, també és un tant a nivell humà com a nivell de recursos i clar, tot això al final també és un desgast per a les pròpies persones de l'estudi, més en el vostre cas, que si diguem que és algú que té una publicadora, clar, ja s'ha encarregat la publicadora, tu diguem que et desentens i no has d'estar ahí treballant en això també, però és que en el vostre cas, que també heu de fer vosaltres la pròpia feina de donar-li publicitat, és que és esgotar-se moltíssim al final, és molta, molta, molta cosa. I si no tens la formació ja no t'explico, perquè dius, per on començo, clar. Per on tiro, per on... No sé què, mira, nosaltres en aquest tema Metacritic vam començar mirant la llista que hi ha a la pròpia web de Metacritic, quins són els mitjans, i anar mitjà per mitjà... Quins parlaven de Nintendo Switch, perquè estan barrejats, no? PlayStation, Xbox i tal. Buscar quins eren de Nintendo Switch, d'aquests, mirar quina era la manera de contactar amb ells, si era per un formulari, si era per enviar-los no sé què, i anar un per un a enviar-los si estaven interessats i tal, i que teníem codis de descarga, i alguns sí que van contestar, llavors vam enviar codis perquè poguessin fer la review i tot això i tal i qual. Però és una feina de molt, molt llarga, o sigui, tenim un Excel, de qui era el representant, de qui era el correu, de com contactar-li, si ens han dit que sí, si ens han dit que no. Vull dir, és la feina del màrqueting, que un desenvolupador de videojocs que fa videojocs o que és programador o que és grafista, pues, no té la formació per fer això i vam fer-ho com vam poder. Com vam poder, no ho feu mai. Vale? Si voleu fer videojocs, no ho feu mai. Contracteu una persona que sap fer les coses i tingueu diners per contractar aquesta persona. O un publisher que realment fes les coses bé. Clar, clar, molt important el que comentes. O sigui, és que clar, jo de vegades ho penso i dic és que posar-te de repente a l'aventura sense tindre-ho tot preparat... És que no ho sé, m'agarra una sensació com de vertigen de que em falta l'aire i tot. De vegades que dius uf, uf... És una sensació molt, molt xunga. Però bueno... Tot això a mi no m'ha de les ganes de tornar-hi, eh? i de seguir fent coses. Segurament no serà Moxie Up, però
espero poder tornar a fer més projectes i més coses, sobretot aquests que tenim sota el braç, no? Que vam estar ensenyant, doncs que tiréssim pel bon port i tal. No te'n fis, no te'n fis, no te'n fis. De moment sembla que vaig més o menys bé, més o menys. Ara per dintre l'escala una d'aquestes mosques i... apa. Sí, no, estava en l'aire al cor, perquè és que és justament el que has comentat, dic, a veure, és que ara m'entra una mosca per l'escala i ja està, i em destrossen la vida, em peguen per totes bandes i s'ha acabat. Però hem tingut sort, no han entrat per l'escala. No, i a més, la gràcia de... A part, la mosca aquesta és l'enemic més odiat del joc, suposo que ja he començat a tenir una mica el sentiment, Jordi, d'això, perquè té certa gràcia en el disseny. Tots els personatges o tots els enemics que es vas veient tenen un moviment horitzontal o vertical, igual que tu, però la mosca no. És que és justament per això el que anava a dir-te, és que és... Ah! Damunt, com va canviant la trajectòria, és això que dius, ah, queda quieta, per favor, i no hi ha forma. Però bueno. I van diagonal, és un tema de disseny de jugabilitat que et trenca perquè no pots seguir-la. Tu no pots seguir-la i ella no anirà igual que tu. No, que se n'en... Vale, no, uf. Dic, em pensava que se n'anirà per així l'escala i ja està, ja l'havien cagat. Saps que tens un radar, no?, que pots posar en temps real, mentre en comptes d'anar al mapa amb l'Y? Val, sí, és veritat. No havia caigut. Vale, és que ara si el tinc... Anda, per on vaig, si has passat, ho veuràs. Val, ara sí, no és bona idea anar per així, perquè és que els bitxos estos em mataran. Per tant, millor tirar per l'altre. A veure, matem este per estar tranquils, però clar, si vaig a per dalt, així no puc continuar. Però sí que si pot. Caic... No, espera, a veure, dic... Si caic... Ai! Espera! Vale, ja està. O sigui, si tires recte, caiem a sota i caurem a la plataforma, en teoria, que tenim baix. Vale, ara sí que podem continuar, exacte. O sigui, el que em referia que no podíem continuar és en plan que recte a la dreta del qual, no, és baixant, pujant, però sí que es podia. Clar. Vale, perfecte. Vale, així... es pot veure perfectament el que ens comentava Rafael ja fa uns minuts, el tema de que és un joc de plataformes però d'acció i que també de puzzles, no? Perquè has de pensar molt bé per on has d'anar. Per exemple, la pantalla està d'ací baix que tenia estos tres bitxos, insectes, perdó, rojos, ací en el sol, en el propi sol. Clar, si jo m'hagués tirat ahir a l'aventura, m'hauria mort directament si m'hauria tirat sense pensar, perquè el peguen els bitxos, no puc disparar a l'altura a la que estan ells i s'ha acabat. I per tant és això, el tema d'estar constantment pensant, diguent, he d'estar per este camí, per l'altre. Està molt bé això, està molt bé. Aquest món en el que estàs és molt horitzontal. La majoria de coses són llargues, que recorda una claveguera, una cosa que recordes de manera longitudinal, a dreta a esquerra. Sí, talment. Damunt els propis colors són així com... són tot tonalitats verdoses, no? I també dona peu a la sensació de pensar que estàs en una claveguera, que estàs desplaçant-te per les clavegueres. Ai, que s'ha tornat a despertar l'enemic. Això també està bé, veus? Jo, la primera vegada que m'he enfrontat a estos dic, val, ja està mort, però com no desapareixia l'enemic ni la barra, dic, ai, què passa? I en el moment que visc que la barra verda tornava a carregar, dic, val, ja està clar, no es puc matar, simplement es desactiva temporalment. Bona, Roger, Valdomà. Veig per allà que està dudant. Bona, Roger. Val, està venint per ací perquè crec que hi ha alguna cosa així que m'he deixat per explorar. Al fons? Sí. Quasi. Ah, sí. Ojo. Estàs al límit, eh? O sigui, estic que... No. Bueno, sí que pots, però has de calcular bé, eh? Ara, corre. Vale. Hem pogut sortir. A veure per on anàvem... En parlar ja una mica del tema de l'experiència a l'hora de publicar, una mica hem comentat una mica la relació que vau tindre també amb Nintendo, pot ser? O això se'ns ha despistat? El què, perdona? La relació que vau tindre amb Nintendo a l'hora de publicar els jocs, això ho hem comentat una mica també? O se m'ha oblidat? Sí, és que la relació que puguis tenir amb Nintendo és, bueno, molt bé, fabriques coses per mi, aquí tens la...
el kit de desenvolupament, les llibreries, la documentació i, bueno, quan el tinguis fet ja, ja te'l poses, eh? Ja. Si en vols fer més d'un, també pots donar d'alta més d'un a la seva base de dades i anar col·locant-ho. Passes el seu load check, no sé si algun desenvolupador us ha parlat de lo que és un load check d'això. No, ara mateix no em sona el tema del load check, no em sona. Ai, em queda un xip per a poder passar per aquesta porta. Està a dalt. Em sembla que... no, ja sé què et falta. El problema és que si vaig per sota em trobaré altra vegada els bitxos rojos que em mataran. No! La mosca! La mosca! Tu et dic... No te'n fies. Mira què m'ho has dit, si m'has dit no te'n fies, dic, no passa res, no, mira si passo, no he mort de miracle. Recorda que tens un mapa consultable. Tota la raó. A veure... N'has de tirar el 12, en tens 11, et falta un. En algun punt del mapa pots veure potser si et falta aquest un. Sí, a veure, pot ser que a la dreta del tot del mapa... Zona inferior si el mires, no mires amb el radar, sinó que el mires amb el mapa, sí que veuràs la localització. Sí. Va, és a la dreta del tot. Veuràs quina escala també no has passat. Hi ha una escala llarga per la que encara no has mirat cap a la dreta. Una escala llarga que no mira cap a la dreta. La de... Ai, quina és? A baix, a la dreta, no baix de tot on hi ha el fossat, sinó a la dreta del tot, hi ha una escala llarga que hi ha un forat que no has passat. Val, sí, és allà on deia jo, sí, és el mateix lloc. Val, doncs et tocarà anar cap a sota, així li resarem a la Mare de Déu, a Jesucrist, a Goku, a Batman, a Spiderman, aquí sí que el vostre Déu. Que no et toqui ningú. Hem passat. Ui, ui, ui. No, no! Puja! No, baixa! A veure... Val, era recte, en teoria. No! Bé, m'agrada que notis el nerviosisme i la tensió. Sí, es nota. Es pot respirar en l'aire, es pot respirar. Jordi, m'escolta, Rockstar diu que m'escolta molt fluix. Rockstar, a mi em marca que m'està saturant el micro. Em marca que s'està saturant el micro. Vull dir, no sé si ara m'esteu escoltant fluix o sigut momentàniament o què, però... Mentre intentes arribar, el Roger ens ha fet una pregunta que estava diu... Estava mirant el kit, no? A veure si algú, si en Rafael ens pot dir si té algun joc per consoles entre mans. Bona com comentava abans Roger, o sigui, si OxyApp, que ja no existeix, no hi és, cap a consoles no podem sortir perquè perdem evidentment tota la llicència i permís per sortir cap a consoles. Si algun dia tornem a consola i es pot tornar, doncs seria o amb llicència d'algú altre o tornar a demanar permís amb el nou equip o el que formem. Ara mateix cap a consola seria impossible, inviable. I el kit i tal, de manera gratuïta o de pagament. Que jo sàpiga, no hi ha cap kit, almenys a Nintendo, que sigui gratuït. Sí que recordo que per Xbox sí que podies... Almenys ara no sé com estarà, perquè ara amb les noves consoles no ho sé, però en l'anterior Xbox sí que podies demanar per tenir kit de desenvolupament i t'enviaven dos a casa. Però perquè estaven molt desesperats de que tinguessin jocs per Xbox i t'ho regalaven perquè fessis coses per ells. I de PlayStation no, de PlayStation és de pagament i tot això. No es pot, de manera gratuïta no existeix això. Sí que recordo... Va! No recordo la xifra, però sí que és veritat que... Vida, no recordo qui de tots va ser, però algun dels altres estudis que hem passat per si ens ho van comentar, que el kit de desenvolupament és de pagament i... No recordo què valia, però no era gens barat. O sigui, no és gens barat. El de Switch és el més econòmic, el de Switch no arribava a 500 i pico euros amb despeses d'enviament i tal. A la pantalla que estàs ara, no... Digues, en la pantalla que estic ara, sí. Hi ha un detall que potser podem comentar ara. Comenta. No sé si es veu gaire. Veus on està el xip de dalt? Sí. Si t'hi fixes, a darrere a la paret,
amb negre hi ha un dibuix. A veure si des de la pantalla d'ordinador ho veus. On està el xip hi ha un petit dibuix a darrere, però em sembla que amb tant de foscor no, no s'acaba de veure. Entre la columna i el raconet. Ara on era l'enemic i tal. Ah, merda, merda. Perdó, és que estava mirant la pantalla d'ordinador que va en retras i perquè és que vaig en un projector, que, no, que imagina que sí que el veus darrere de mi. Sí, vaig a darrere. Clar, i el projector no dona tant de contrast, entonces, llavors algunes coses no s'arriben a apreciar bé a nivell gràfic, per això dic, vaig a veure el que entrau la captura d'hora d'ordinador. Ah, sí que l'ha vist, diu que era un dibuix. Ah, sí que l'ha vist, sí que es veia, sí que es veia un dibuix. És el... ho dic, dic què és. Per mi abans, sense por. És el Cambaleon camuflat. Ojo, bon easter egg també. Està amagat. Bon easter egg. També m'agraden molt aquests detalls. De fet, tots els jocs tenen un easter egg del joc anterior, tots els que he anat fent sempre. Pues a Cambaleon surt un easter egg de personatges d'un anterior joc de MSX, que es veu durant un moment. De quin? del Hans Adventure, un joc que vaig fer per MSX. Apareixen els sprites d'aquell videojoc en la botiga de pintures de Cambaleon. Estan amagats. Ostres, tu, detalls brutals. M'encanta que bo, tal qual el que diu Frank. És que ens encanten aquests detalls, ens encanten. Són xulades que no es veuen ni cono. Si ho saben els creadors i poca cosa més. I Rafael, així a nivell empresarial, hi ha algun secret, alguna curiositat, així que tingués en ment ràpidament i que crec que ens puguin interessar? I bé, que es pugui contar sense entrar en ningú compromís de res, clar, perquè ja sabem tots com són aquestes feines, els contractes de confidencialitat i tot això. Secrets? Secret, curiositat, algun... Home, hem explicat allò de Metacritic, que... Sí, no, de fet això entraria perfectament en la secció del que diem del secret o curiositat, totalment, això entraria dins de la secció del secret o curiositat, sí. Com a secret, no, però com a consell sí que podria dir que no us tireu a fer videojocs si no teniu un bon equip i el podeu col·locar després d'alguna manera... A nivell de trobar publisher o distribució, vale? Perquè no és una feina fàcil. A ser molt social, a sempre parlar amb tothom, que de qualsevol lloc pot venir una oportunitat i que tot i que la vostra obra o el vostre videojoc les heu pensat d'una manera, és possible que durant el desenvolupament tingueu algun altre feedback o resposta que us obligui o us demani fer un canvi en alguna cosa de la jugabilitat o el que havíeu pensat inicialment i que això no us molesti, que no us faci mal, perquè al cap i a la fi esteu fent un joc per gent que vol jugar-lo, no per fer un joc de... No, és que el meu joc és així. No. Vull dir, aquest, per exemple, BitLogic és un exemple claríssim, no? Del concepte original o de la idea inicial de que fos un joc arcade que te'l passessis en una tarda, en un moment, i que si et mataven tinguessis que tornar a començar des del principi i que hi haguessin molt menys vides i que realment la dificultat estava molt, molt alta i tot això, pues, tot això ha anat variant. El tema del final del joc, que té una... Si arriba ja una escena espacial que no hi era inicialment... Vull dir, tota sèrie de coses que han donat més riquesa al joc i que, bueno, que com a autor, com a creador, has d'acceptar alguns canvis importants. Clar, sí, a veure, això també... A veure, jo mirant-ho, també portant una mica al camp del disseny, no? També està bé tindre el feedback de la gent i, de fet, és d'agrair. A veure, el feedback ben entès, no? Perquè una cosa és que et vingui algú i et digui ei, jo què sé, pues, crec que pot ser així, això no acaba de funcionar de tot bé i et dona els seus motius o el que siga, o algú altre diu ei, crec que això està perfecte, tal... No, vull dir, crítiques constructives, diguem, però si el ve algú que el diu això és una merda i s'ha acabat i es queda i dius, home, doncs... No és per res. Clar, això no serveix per a res, però evidentment tot feedback bo, feedback constructiu que tingues del públic, això és clar, és que s'ha de tenir tot en compte, perquè estàs fent un producte per a oferir-lo al públic i si el públic
no li agrada, pues clar, també és això dir què els agrada, què no els agrada, anar canviant aquestes coses, tindre en compte tot això, vaja, les preferències de, del, dels que seran els teus potencials clients, vaja. No, clar, és que la gent que hi jugarà i com ho vol, clar, clar. Vull dir, és ultra necessari, aquestes coses. Altra cosa és que ho facis pel teu compte perquè et ve de gust i vols fer una obra, vols explicar això amb aquesta narrativa i aquesta manera i pa, i t'és igual. Però si vas a vendre, no pots anar d'aquest pla. Clar. Si vols vendre, has d'anar això, tenint en compte tot el que et diga tots els usuaris. Bueno, tot el que et diga tots els usuaris, no, el que comentàvem abans. Si algú diu, això és una merda, i no diu res més, doncs vale, gràcies, crac. No només això, no? Per exemple, jo tinc una broma constant amb els amics i amb tothom que coneix BitLogic i tal, que em diu que quan arreglaré el joc, que està mal fet perquè el personatge no salta, que quan arreglaré aquest bug... Falta que salti. I dic, home, és que si salta ja has perdut la jugabilitat, te la carregues. No, no va d'això. El joc no pot saltar, aquest nino. Ai, si és que hi ha gent per a tot, eh? Hi ha gent per a tot. Sí. O que per què no puc canviar d'arma? O em vull ajupir per pagar un tret? Dic, pues, va ser que no. O sigui, ja en aquest cas no, però potenciar que fos més fàcil, que el personatge parlés en més ocasions... Menys, menys. Ara t'acostes al mig de darrere. Sí, està darrere teu. Bueno, allà a la cantonada. No, espera. Ara ja està. L'hem matat. Val, així, jo no... Ja vos dic, en la pantalla del projector no arriba a veure'l, però sí que arriba a apreciar una mica que hi ha com unes línies més fosques. Però la gent de que estigueu així en el directe, en queda així una estona darrere de... A l'esquena del nostre personatge, de Bit, si no m'equivoco li diuen Bit, podeu veure el dibuix, que era el Cambaleón, ens estaves comentant, no, sí. Rafael? Sí, sí. Ara quan dispares, que fa com una il·luminació en tu mateix, s'hauria de poder veure una mica més clar. Sí, veieu... Sí, que, sí, de fet jo l'estic veient moltíssim més clar ara quan estic disparant, que ho has comentat. Vaja, la llum. Totalment. Vale, sí, em compte amb la bola esta... La bola. A veure, i ara... Val, la sala de sota no convé caure perquè venim d'aixa mateixa sala, per tant haurem d'anar més cap arrere. O cap a dalt. Cap amunt o cap amunt. Anem cap amunt, que cap amunt crec que encara ens falten coses. Ah! Ah! Uf! Val, no, darrere no hi ha res, val. Un, dos, tres. Val, ara podem relaxar-nos una mica, que l'estrès es pot respirar en l'aire, no pots estar quietet. I a veure, ja hem parlat també una mica a nivell empresarial, a nivell de detalls del joc, a nivell ja una mica més també detalls del joc, podríem comentar que... Clar, el BitLogic és... El joc està en català. És una de les coses que també que ens encanten, no? A tots els usuaris catalanoparlants, crec jo que és una cosa que ens encanta poder jugar en la nostra llengua materna. Mm-hmm. Què és el que... Hi ha alguna motivació especial, però... Vaja, que et motive, valga redundància, a incorporar el català en els videojocs? O simplement és la meva llengua materna, vull que estigui... És la meva llengua, evidentment és la meva llengua i té que estar. Vull dir, no concebiria que algú que crea un videojoc no el fes amb la seva pròpia llengua amb la que s'expressa i amb la que hi viu. No sé, no tindria sentit. Perquè si a més la tens materna i tens una molta facilitat de trobar gent que et pugui... ajudar a escriure'l bé, que bueno, que sempre ens passa, no? Tots els que tenim qualsevol llengua materna que tenim sempre cometem errors, evidentment, però que ens puguin ajudar a fer-li un repasset i a donar-li el punt clau, vull dir, és només fàcil. I evidentment no traductors professionals, però entén-me que si és la que tens més a prop i tens en el territori, hauria de ser la més bé que és. Totalment. Jo. De fet, volíem posar que com a llengua original aparegués el català quan poses en marxa el joc, però no és possible, perquè tot i que pots mirar la configuració de la consola per veure en quin idioma té la persona a la consola, llavors el joc pot arrencar en aquest idioma, si ho fas bé mirant les paràmetres del sistema operatiu, evidentment no hi ha opció pel català perquè la consola no està en català. Llavors no ho pots fer
Quan vas posar el joc en marxa el primer cop, no sé si te'n recordaràs, et sortia un cartell que et deia aquest joc està disponible en aquest idioma. Efectivament, efectivament. Perquè és l'única manera d'informar el jugador de ves opcions que està en la teva llengua. Perquè no hi ha una altra manera de dir-li. En canvi, si el joc el poses en marxa en una consola que està configurada en italià, sí que surt el joc en italià. Si el poses en francès, et surt en francès. Si et poses en anglès, et surt en anglès. En castellà, però català, òbviament, no surt. No es pot. Clar, i cada cop que vas una d'aquestes peces, doncs se't diu coses. De moment hem trobat una cosa, has dit. Dale, a mi el que comentes, vaja, no... El que dic, no he desenvolupat mai videojocs així de forma professional ni res, no? Però és que estic totalment d'acord amb el que comentes, no? Quan fas alguna cosa d'estes, per què no fer en la pròpia llengua? Si al final és la teua llengua materna, el més fàcil... clar, jo crec que el més fàcil és expressar-te en la pròpia llengua. Per tant, és talment com comentes, perquè tots cometem errors a l'hora d'escriure i parlar, no? Els col·loquialismes, barbarismes i varis, és normal, al final. Jo penso que és una cosa perfectament normal, que no estem ahí per a ser perfectes en aquest sentit, no? Però que, clar, també és la forma més natural que ens pot sortir a nosaltres. I, ostres, això és error, sempre està, com has dit tu, sempre hi ha algun traductor, algun filòleg o alguna persona que... Algú que... Que jo no ho sabia, com a catalanoparlant, i no en tenia ni idea de com s'escrivia. Durant... El Rockstar estava present. Durant una... Això ho dic bé. Una Star Citizen d'aquestes... Una Starcon, bueno, no sé si diu Star Citycon, que vam fer al bar aquest que hi ha a Sants. Vaig ensenyar el BitLogic allà, perquè, bueno, vaig preguntar si podia portar-lo, em van dir que sí, i el vaig ensenyar allà. I va venir un amic meu, que és professor de català, i va veure pues, que el text estava en català, tot això, vam posar el joc en català i tot això. I el riure que feia en BitLogic o quan estava escrit, el posava amb jota. Ja, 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 ja. I em va dir, això en català és incorrecte. Sí, sí, sí. És amat. I jo no ho sabia. I cap, pues no, clar, perquè no t'has fet amb la H aspirada, el ja, així, no el ja, sinó que és ja, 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 ja. Dic, ah, clar, pues bona, que... bona. Clar, és que això justament és un error molt comú, però... Clar, perquè el ja en si, el fonema este que comentàvem, la jota eixa aspirada, no, realment no existeix en català. I la que escrit conforme ho fa moltíssima gent, jo abans també ho feia el ja, així és, clar, realment el que es llitja és ja, i dius, home, tampoc és això. De l'altra forma, en l'ac, clar, tampoc sona ja, però ja sona més ah, que dius, home, pot ser una mica més aproximat, podríem dir, entre cometes, no? Però... Sí. Són cosetes que, bueno, que pues, m'ho va dir, dic, hòstia, pues canviar-ho ràpid abans de que qualsevol cosa. Mira, que parlava de Rockstar, ha dit coses pel xat, diu, el personatge quan cau a terra d'una alçada important mostra com si passés una tona. Detallets d'aquests que creixen la gent que té carinyo amb el seu producte. Gràcies. De fet, el personatge... Diu al principi... Vam reforçar moltíssim de que pesava molt justament pel tema de que no salta. Sí, sí, de fet, anem a comentar-ho. Que ho comenta el propi bit o comenta al principi de l'aventura, en plan, no puc saltar perquè la vestimenta que porta pesa com una tonellada i l'única forma de fer-ho seria si em despulla. I creu-me que no us veuran despullat. Crec que ho comentava tal qual en aquestes paraules. Sí, això va ser una conya que vam posar aquí perquè ja no hi hagués més històries, però tot i així encara hi ha la broma de per què no salta, no? I a l'estar reforçat, doncs, amb el moviment de que si caus d'una alçada molt petita, el personatge es recupera ràpid, però si et deixes caure d'una alçada molt, molt gran, el personatge no es recupera tan ràpid i triga molt a aixecar-se, a tornar-se a posar dret. I a més la vibració de la pantalla més la vibració del mandú. Donava molt d'èmfasi que estàs jugant amb una cosa que pesa. Sí, sí, no, totalment. Les tres coses hem fet la broma, o el fet de que es marqués més. A veure, sí, ens falta un xip. Falta un? Si no m'equivoco, és el que està... sí, el veig així en el mapa. Ah, ja sí. Vale, anem a comprar. Veus allà. Si t'hi fixes en el mapa és... Sí, és el puntet que brillava, destacava una mica més. És un punt que està... A veure si el... Espera, en el zoom de la Switch crec que puc fer-ho, a veure, és... Val, sí.
És este punt d'ací, si no m'equivoque, no? Este que tinc ací al mig del mar. Sí. Sí, sí. Vale. Tens la llegenda baix, exacte. La gent... Clar, la llegenda... Que... A veure... Tinc una lleugera idea, però... Ah, no, no, sí, ja està clar com arribar, ja està claríssim. Ja està claríssim. Però, calma, calma que ens no se'm maten. Uf, l'estrès. Val, ara hem de deixar que este vagi cap a l'altre costat, pujarem, i una vegada estiguem dalt, ens haurem de tirar a l'esquerra sense por. Però potser hem de matar la mosca... Les teves amigues. Totalment, eh? Val, se'n va cap a l'altre costat, viurà un altre dia per contar-ho. Val, ja hem arribat... Vam incorporar també a la versió de Nintendo Switch, vam comprar un sistema de... Jo li dic fites o assoliments en català, diria que es poden dir així, no? Els famosos logros en català, sí. Assoliments o fites. I vam incorporar un sistema de fites que en el... que evidentment Nintendo Switch no té, però que volíem que també estiguessin aquí. Sí. I estan en una pantalla a part i són medalletes que pots anar aconseguint. Sí, sí, efectivament. Això, després, si voleu, quan arribem a algun punt de control, vaig al menú principal i vos mostro el tema de, dels assoliments o medalles, com vulgueu dir-ho. Es pots veure ara, si volem dir reptes. Pots entrar un moment. A veure... En el menú d'opcions, aquí on estàs, a la pausa, vas a posar... Ah, reptes, val, reptes, d'acord. No me n'havia donat, veus? Doncs, així tenim els reptes que podeu veure, que de fet hi ha alguns jocs de la Switch, els que incorporen assoliments, dirien que els incorporen així, no com a un element de fora del joc, com es puga mostrar en altres plataformes, sinó que és una, com un element que apareix dins del propi joc. Que de fet estic veient que de moment no tinc ningú assoliment encara. Però està bé, està bé. Ah, salt de fe, salt de l'heroi, el nom té la teva pròpia lògica, completa el joc en mode infern, completa el joc amb només 5 chips. Vale, la veritat és que són reptes, o sigui, són reptes, pel que estic veient, completa el joc en menys de 20 minuts, pel que estic veient són reptes de veritat. Són, vaja, per a jugadors experimentats i amb ganes d'un bon repte, com diu la pròpia paraula. Home, el que pots fer, bueno, ara no, perquè on estàs és complicat, però el salt de fe, caure d'algun lloc molt alt, sí que es pot fer, però t'hauries de passar, em sembla que són, no sé si seran 4 pantalles que et deixessis caure seguides en un espai llarg, llavors sí que tu... Ah, doncs, així crec que sí que deixaria, si vaig així al principi, sí, imagina que bueno, des del propi portal, si em deixara caure... Suposa que sí que hi hauria suficient distància per a que m'apareguera l'assoliment. Suposa, però no ho tinc del tot clar tampoc. Són reptes old school, diuen pel xat. Són reptes old school. A veure, espera, que anàvem amb el xip. I el xip... Sí, estàs a la punteta d'agafar-lo. Val, sí, és caure, però quan caic he de tirar cap a l'esquerra. Això mateix. Vale, ja el tenim. Ja tenim tots els xips, podem continuar avant. I vaja, estem parlant... A la banda... Perdona, digues això? No, que llegeixo per aquí. Poc es parla de com de xula és la banda sonora del videojoc. Poc esteu parlant, sí, totalment. Quan, perquè... Juan Antonio Maldonado, que és el creador de la música, se les va veure i desfer perquè no és el seu estil musical, ni molt menys. Ell és un músic de jazz i li vaig dir, pots fer techno? I em va dir, és massa fàcil. Dic, bueno, prova, era així. Et surt techno i li va sortir bastant xulo. Tots els temes en té, n'hi ha un per cada fase, més la inicial, més el final, vull dir... Ja com, sembla que són 12 temes. De fet, tots aquests temes, publicitat, els podeu trobar a Spotify, els podeu trobar també a YouTube, em sembla que estan també pujats, hi ha diversos llocs que si els escolteu, bueno, si l'escolteu per Spotify, és un centimillos que el Juan Antonio pot rebre. Doncs jo després sí que me la descarregaré perquè no ho sabia, però, ostres,
no pot negar que és músic de jazz, eh? Amb el que has dit no pot negar que és músic de jazz. La frase això de és que és massa fàcil, és que és talment de músic de jazz. És que... I això diuen. No, no, és que és veritat, és que és veritat. El jazz és una locura. Jo no sé com s'aclareixen, sincerament. És una autèntica locura. Fas un tenc amb un 4-4, així, pum-tix-pum-tix, i ja està. Dic, home, amb una mica de gràcia. Però sí. I t'he de dir que encara va ser més repte, perquè inicialment aquest joc ja t'he dit que estava fet per MSX, llavors no podia fer servir per crear la composició musical al Pro Tools o el que es feia servir de manera normal. Mira, segona part. Tercera part. I va tenir que acostumar-se a fer servir un tracker, un programa per crear música diferent i amb uns efectes de so, amb uns tons de so molt concrets que l'MSX és capaç d'emetre. No podia emetre més que una quadrada i soroll. I d'allà va sortir una banda sonora molt xula. De fet, en Spotify i en tot això estan les dues, la versió original i la d'MSX. I aquí també en el joc de Switch, si vas a la versió d'MSX, escoltaràs els mateixos temes en versió chiptune. O sigui, està fet dues vegades també. Hòstia, doncs feinant també, perquè el tema de posar-te en un programa que desconeixes a l'hora de fer música, ahir sí que puc parlar un poc més de l'experiència, i uf, quan el canvi en l'interfàs del programa que estàs acostumat a utilitzar, no sabeu el mal de cap que suposa això, a banda del tema de sons. El tema de sons, tu pots estar acostumat a treballar en una llibreria d'instruments virtuals, en les seves sigles VST, i després et canvien a uns midis i et canvien els midis dels anys 80 o el que siga, tu no estàs gens acostumat a treballar en aquest tipus de sons. No estaven ni midi, eren sons pregravats de mi, mac... Doncs pitjor encara, clar, t'ho posen que és fatal, perquè clar, tu estàs molt acostumat a unes eines, a unes ferramentes, te les canvien i dius, val, he de fer una banda sonora amb aquestes ferramentes noves, aquestes eines que m'han donat. No sé utilitzar, no les he utilitzat mai, i a banda, clar, aquestes coses tenen, aquestes ferramentes també tenen els seus tipus de limitants, no? Això, per exemple, si vos fixeu en jocs de les èpoques del 80-90, les melodies, no hi ha pràcticament ni una, que el que és la veu dels acords, diríem l'acompanyament, val? Si vos fixeu, no són acords en si polifònics, sinó que és arpegi, és taracata, és pacamunt, pacabaix, pacamunt, pacabaix, pacamunt, pacabaix, pacamunt, pacabaix. Per què? Perquè no tenien la polifonia per a poder desplegar un acord. Entonces, llavors, la forma de desplegar un acord, si no tens polifonia, que és nota per nota, molt ràpides i arpegiades. I per això els temes d'estos dels anys 80-90 en els videojocs també sonaven com sonaven per això, un poc també pel tema de les limitacions. Ostres, molt... Molt interessant també tot això respecte a la música. A mi també és que personalment també pues, m'agrada molt la música, un món que també m'agrada moltíssim i... M'ha semblat el més curiós quan m'has comentat aquests detalls. De fet, diria, ara no estic segur, però em sembla que sí que ho vam fer, perquè recordo haver fet el menú i haver-ho posat. En aquest joc, quan te'l passis, podràs gaudir de tota la banda sonora amb un menú. Ah, sí? Sí. Pues això també està superbé. Perquè, a veure, les bandes sonores de videojocs és... Ai, així l'he cagat moltíssim. Les bandes sonores de videojocs també és música, tot és música al final, no? Que vull dir que potser estàs dient ara, Jordi, quina obvietat meus estàs dient? Sí, les bandes sonores de videojocs també són música, música que es pot escoltar fora dels propis videojocs i que és perfectament gaudible. No és necessari recórrer a peces de música clàssica o de grups de l'estil que siga o d'artistes en general. Vull dir, això també són peces musicals independents i completament funcionals i perfectes per elles mateixes. També són perfectament audibles. El passis el tindràs disponible, aquest menú. Pues ja m'han entrat més ganes de passar-me'l. A veure, espera, si vaig cap a baix, després potser no puc tornar a pujar fàcilment. Preferisc anar per ací, amb calma... El matem i continuem cap a dalt. Estàs en el nivell que té, per mi, la música més enganxosa, és la més xula, i a més és el més difícil, crec, dels 5 nivells. M'estic posant nerviós si és el més difícil, però jo crec que podrem fer-ho més o menys dignament, sense morir molt. Va, continuem. Per cert, no sé si ho has vist, Rafael, Roger et pregunta joc indie català del 2021 segons tu? La veritat és que estic bastant desconnectat d'aquest tema.
I n'he vist molt pocs i no estic gaire pendent. L'únic que he gaudit i he pogut provar és el Super MacBot dels germans Guzmán, però poc més, és que ja estic desconnectat, estic molt poc posat. Em té, realment, us sé sincer, em té enganxat ara mateix al Dragon Quest 11 de Nintendo Switch. I em pensava que ja me l'acabava, però hi ha hagut un gir de trama que dic, ai, mare meva, encara em queda la vida. Pensava que no, pensava que ja s'acabava. Has fet feliç a Però... Rockstar, diguem tot el del Dragon Quest. Ostres, no m'esperava que fos tan llarg. Si el JRPG, buf. Quan menys t'ho esperes, estàs ahí tranquil·lament 100 hores en un JRPG. Són uns menys hores de molt mala manera. Però molt. Que... Veig que ha causat sensació pel xat una mica. La gent està dient que sí, que déu-n'hi-do Sí, el sí, joc sí. del joc. A la comunitat del Dragon Quest és un joc molt estimat, és un joc que li agrada moltíssim a la gent en general. Ai, mira, m'he trobat un xip així com qui no vol la cosa, perfecte. Val, en compte amb la Ai, mosca. gratis. Compte amb la mosca, val, si vella... No, no! M'he tirat massa pronte. Però va, no hem mort, més o menys hem sortit. La Rafael, tècnica seria, digues. entres una pantalla, neteja-la i després pensa per on et bellugues. Sí. Perquè si ho fas d'una altra manera no et sortirà, crec. No, totalment, perquè estic patint, vull dir, si anara, és veritat, si anara conforme que dius tu, de primer neteja i després una volta ja netejat, ja tranquil·lament, vale, a veure com vaig a estar la plataforma i a l'altra. Però mataran-te, em posa nerviós entre unes coses i altres i... Ai! Però, ostres, Aquest bastant... tercer nivell està dissenyat amb mala bava, eh? Això ho posa molt interessant. Si dius que ho heu fet amb mala bava, ho fa molt interessant, també. Aquí puc vacil·lar una Uf! miqueta, que el disseny de nivells és meu i bueno, l'he mirat Avant, bastant. avant! Comenta, si vols comentar alguna cosa, avant, lliurement tot el que vulguis. No, bueno, que em va fer molta il·lusió fer el disseny de tots els nivells d'aquest joc i la veritat és que m'estic molt orgullós perquè quan veig a la gent jugar o veig que estan provant-lo, treuen aquella sensació que havia pensat que donaria aquella part o aquell nivell o d'aquella manera. I això pues, em dona bastanta satisfacció, no? Veure Clar. que M'han el atrapat, m'han nivell... atrapat! Digues, perdó. Aquest món, aquest que és el tercer món, és on mor a tothom la primera vegada que juga. O sigui, perd totes les vides, però totes. Sí, I ja no, està, fet una mica. jo estic en procés, vull dir, jo estic quasi mort. Hòstia, però sí, es nota bastant més desafiant que els altres, la veritat. De moment el poquet que porta a nivell... No! Uf! Uf! De moment el que porta es nota bastant més desafiant. Cada cosa el que siga. No! Dios! Dios es... Els nervis. L'estrès. Vale. Poqueta... No! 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 Estic en píxel. És que estava cantat. Només quedava un píxel de vida, anava a morir sí o sí. Ai, senyor. Rafael, jo també volia comentar-li que estàvem comentant abans el tema de la llengua. Ih, merda! Perdoneu. Abans que anem comentant el tema de la llengua, que el català estava en el videojoc i tot això, vaja, què significa per a tu que el joc incorpore la pròpia llengua materna, en este cas el català, que... Què significa, home? Jo crec que és necessari. O sigui, absolutament necessari. No sé quanta... Hi ha una cosa que estaria bé poder mesurar, però no ho podem mesurar i a Nintendo Switch ni, no es deixa fer tampoc aquesta mena de jugades de saber quanta gent l'està jugant amb un idioma o amb un altre. Això és una estadística que no podem veure, però jo crec que seria molt, molt interessant de poder-ho veure o que si algú se l'ha passat en la llengua catalana o s'ha passat en un altre idioma o el que sigui, doncs que ho digués, no? Com dient a les xarxes, doncs jo m'he passat en tal, o l'última, o l'escena final, o sempre si es veu algun missatge o alguna cosa que es vegi que està també en aquesta llengua. De fet, els tràilers que vam penjar a YouTube i en Steam, diria que també,
els vam penjar en diversos idiomes. I un d'ells el vam fer en català, que dius, un tràiler amb diversos idiomes, bueno, els textos que, saps, els temes, el que es diuen letters from you, o que sigui de fas, doncs, que estiguin en diverses llengües, em semblava molt interessant. També vam cuidar el tema de les captures de pantalla, igual que posa mapa, radar o tot això, doncs, que també estiguessin en la mateixa llengua. A mi em va... Ui, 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 ui. Hem vist la mà de ben prop. Digues, perdona, digues. No, em sembla que aquest any, aquest cop, aquest joc en alemany no el vam col·locar. El Campanion diria que sí que va estar traduït a l'alemany, em sembla que sí, no estic segur. Però, per exemple, en quant a llengües, l'alemany és el més fotut de ficar a nivell de disseny, a nivell de pensar els textos, perquè té unes paraules tan llargues que a vegades no saps on col·locar-lo, no? Sí, totalment. Mira, com a tal de disseny, generalment la majoria de coses que normalment fem o fèiem a OxyApp és tenir els textos generalment centrats, perquè d'aquesta manera, si s'expandien a dreta o a esquerra, no importava. Però si hi havia algun límit de justificat a dreta o justificat a esquerra, és un mal de cap per segons quines llengües, que no t'hi cap o el que sigui. En el cas del català, recordo la paraula assoliments, que em vaig negar a posar. Dic, mira, això no hi cap en segons quins llocs. No. I vam posar-li reptes. I ja està. Perquè assoliments, aquí cabia, però vam tenir que reformar el menú d'una altra manera i, bueno, a vegades, per segons quines llengües, no queda bé. No, a més, que estic veient que també... Col·leccionables és algú que agafes, Frank. No és, en aquest cas, no és un col·leccionable, és un repte, és diferent. Clar, és que tampoc és el mateix un col·leccionable que un repte. I, de fet, a mi m'agrada també repte perquè, gràficament parlant, o sigui, és a nivell de, diríem, maquetació, diríem ja, no? Però que podeu veure si el menú... reptes i opcions, les dues són com més curtetes les paraules i d'altres i sortir del menú i tornar al joc, que són més llargues i són més o menys tamanys similars, tant tornar al menú i tornar al joc i sortir al menú són uns tamanys similars, de la mateixa forma que opcions i reptes són un altre tamany similar. I aquestes coses també visualment, que siguin així simètric, tot més ben quadrat, també el fa més agradable, crec jo, vaja. Són detalls que poden passar molt desapercebuts. El rei d'això, Jordi, ha sigut el Fran. El Fran és el dissenyador dels menús, de moltes parts de les interfícies i de gràfics, d'adaptació també de molts gràfics, però el rei de fixar-se en aquests detalls ha sigut el Fran. De fet, és el meu mestre de saber com col·locar una interfície de manera correcta o el que sigui. Em va explicar moltes coses de això està molt buit, això penja, em feia conceptes de és que si poses molt a la dreta això queda com molt penjant, millor més cap aquí, hem de posar alguna cosa aquí perquè si no queda descentrat de l'altre. Vull dir, hi ha moltes coses a tenir en compte per fer un videojoc i que quedi, bueno, com un acabat decent, no? O només xulo possible. I jo hi he après moltíssim. Del Joan, de l'altre dibuixant, també he après molt de lo que és il·luminació, contrast i quan donar la sensació de profunditat en un joc pla i aquesta mena de jugades que em va estar explicant, com sobretot quan vam fer Campanion i tot això, que jo no m'hi fixava, evidentment, perquè no era el meu camp. I musicalment, doncs, també, vull dir, el Juan Antonio amb el tema de que això... Jo feia efectes de so, jo feia molts dels efectes de so del videojoc els feia jo, però em deia, això està fora de to. I jo, fora de to, és que no quadra amb la música que hi ha darrere, estàs amb un to diferent, aquest efecte de so, canta massa, i jo no entero de res, però m'explicava, no, com fer aquest efecte de que no destaqués tant o que estigués amb una nota musical o amb una sonoritat que quadrés amb tota la consonància del que estava sonant. No sé, hem tingut gent i he estat sempre amb aquests nois que són uns artistazos, vale? De totes aquestes coses. Jo sempre ho he dit, el videojoc no és una cosa d'un, és una feina d'equip. Totalment, a veure, al final fer-ho un... Ara què? Pot ser, ara he de tornar enrere perquè no m'ha sortit el que volia i no podia continuar, així que tornem enrere i no passa res. Però clar, al final fer-ho un... home, pues, pot ser, es pot fer, però, hòstia,
la quantitat d'aspectes que s'han de tenir en compte és que, clar, dominar tots aquests aspectes, una sola persona, dominar-los a la perfecció, o quasi a la perfecció, és que és pràcticament impossible, realment. Perquè tu pots dominar molt bé un camp, dos, pot ser, però tots els camps, alhora, totes les disciplines, a l'hora de desenvolupar un vídeo, ja que les sàpies dominar... Hòstia, no... Deixa'm explicar-te una tècnica que pots provar ara mateix amb BitLogic sense cap problema. No matis res més. No matis res més. Ara, bueno, la mosca, si et ve per aquí, fot-li una canya i ja està. Però si vas un moment al menú d'opcions, veuràs una opció que parla d'ajudes visuals. Ajudes visuals, val. L'activem a veure. Acceptar. Hòstia, els enemics... bueno, enemics i personatges, els elements, diguem... vius, no? Bueno, vius, màquines o elements que es desplacen destaquen brutalment més així. O sigui, així es veuen claríssims. En el moment que entres a la pantalla ja no és... Ja es veus més directament. Ens vam trobar amb una dificultat afegida que en el món que has estat abans, en el món de color verd, que era les clavegueres, hi ha uns enemics que són de color vermell, doncs la gent que és daltònica no ho veia. Sí. I llavors vam dir, tenim un problemasso molt greu de que no es veu concretament el tema. El personatge també quan parpellejava en color vermell tampoc es veia correctament. Es veia d'un... no veien que estava parpellejant en vermell. Per tant, acaba parpellejant amb un to tirant més arrosat. Vam tenir que fer una sèrie d'ajustos que ens vam adonar perquè hi havia gent que no podia jugar. Ens deia, no, és que em mata algú, ho sento pel soroll, però no ho veig. Llavors vam pensar en una actualització que vam fer a fer aquestes ajudes visuals tant per la gent que té dificultats com per la gent que és daltònica o perquè vegis realment què és l'important de la part del joc. També canvia quan fas ajudes visuals alguns textos que estan en vermell o que estiguin amb un to més blanc i negre només i coses així. Creiem que era interessant col·locar-ho. No, però totalment. Estos aspectes... El comú dels usuaris, diríem, pot ser es passem per alt perquè no... pel que siga, no? Vull dir, si no eres daltònic, doncs pot ser dir, no em molesta, no? Però, vull dir, això m'encanta que arribeu a tenir en compte tots aquests detalls per a tots els jugadors, vaja, em pareix brutal. I sí, les mosques i jo estem començant a crear una relació d'amor-odi, podríem dir. Ja passa. I al nivell 3 no és trivial. El que estàs ara al món 3 no és trivial. A veure, a poc a poc matem esta senyora que se... Vale, ja està morta. Crec que m'he tirat una mica tard. Uf, no. Bé, encara ha anat bé, va. A veure, per ací sota no ha anat. I estic a tot hora obsessionat en anar per la part de dalt del mapa. De fet, a veure... El xip és que estic mirant i de moment el xip no sembla que el tingui a la vista. No sembla que hagi passat per on està el xip. O pot ser sí que ha passat i no estic veient-lo jo. No, però crec que no. Hi ha un cartutx? No, perquè l'element que vegem en el map és un cartutx. El xip encara no l'hauré vist. Val? Doncs continuem explorant. I, bueno, que me'n vaig una mica per les rames, Rafael. Tu com veus el futur del català en la indústria? Ja que tu que has estat una mica has estat dins treballant en la indústria dels videojocs, com veus el futur de la llengua? Veus que vaja mal, que va millor? No sabries què comentar? A veure, a part de creació de videojocs, també soc professor d'un grau de creació de videojocs, del DAM d'en Biot, allà a Escola Pia Granollers. I us he de dir que no només en el món dels videojocs, sinó que la comunicació en català està molt a la baixa. O sigui, els nanos entre ells i les nanes no hi parlen gaire en català entre elles i ni entre ells. I fins i tot està... A mi es dirigeixen en català, a vegades a l'escola, però quan parlen entre ells, de cop i volta es giren d'idioma, no l'estan fent servir. Per tant, en la indústria, pues, molt fotuda, o sigui, bastant complex, però és un tema de l'audiovisual en general, no només d'aquesta indústria. Hi ha molt poc contingut,
el contingut tampoc es cerca i, bueno, tot i que ja sé que fan molta feina en Intense High, Gaming Cat, ara el de Creadors.tv em sembla que també està en marxa o està pensant ara en aquest món i tal, però és complex. Jo també des de la ràdio, de Ràdio Molins de Rei, tenim un programa de ràdio en català que parlem de videojocs, sèries i pel·lícules, el Ready to Play, i que també intentem potenciar tot el possible que es faci en la llengua que parlem, però està molt complex, vull dir, és molt difícil i no dic jo que en una generació o generació i mitja vagi a la baixa. No soc gaire optimista, en no, aquest tema. Dures declaracions, però em dol reconèixer també que és veritat. Vull dir, jo també, simplement passejant pel poble, ja també me n'adona que en el meu poble, que és un poble que tradicionalment sempre ha sigut catalanoparlant, jo cada vegada em veig més nens petits pel carrer parlant entre ells castellà i dic, què està passant així? Vull dir, clar, al final imagina que és una mica el que comentem, no? El tema de si tot el multimèdia, quasi tot el que troben de fonts d'entreteniment ho tenen en castellà, si associen, bueno, castellà la llengua que sigui, no? Vull dir, si associen aquestes altres llengües a l'oci i el català no, i al final el deixen relegat a l'àmbit familiar, sols relegat a l'àmbit familiar perquè sí, doncs, clar, això està molt difícil de combatre. Això ho ha fet molt bé el govern francès, vull dir, eliminar totes les llengües que tenia l'estat francès ho ha fet de conya, perquè no ensenyava cap més llengua que el francès a l'escola oficial seva. I, evidentment, allà a França, a certes llengües, de totes les que hi ha, que n'hi ha, sembla que 20 i escaig llengües diferents a tot l'estat francès, li diuen que són llengües dels avis. I s'ha quedat així. Ah, pues, són els francesos. Com està la cosa? Sí. Vull dir, si mires en... Es pot buscar ràpidament a internet, llengües que es parlen a l'estat francès i quines són les regions, i veuràs que hi ha moltíssimes llengües. Però la gent jove no les coneix. És la llengua que parla l'àvia. És una llàstima molt gran tot això, eh? Al final és un... Dius, són tresors que es perden, és cultura de tresors que es perden al final. Són... De totes, però l'occità, el bretó... Sí, sí, sí. La llengua basca, que també es parla a la part francesa, tota la llengua catalana també de la part del Rosselló, pues, bueno, hi ha alguna escola, com la Bressola, que sí que fa català i tal, però és una escola privada, no forma part del tema habitual de l'escola pública, diguem, francesa. Mm-hmm. Però, bueno, com veus que... Com, perdona, que no t'has escoltat bé? Jo crec que anem per aquesta via. No sé com solucionar-ho perquè no tinc ni el poder ni la manera de fer-ho, però fa pinta el que han fet els veïns. La veritat és que sí que fa una mica pinta això. Esperem que no, però sí que fa una mica pinta això. Rafael, també com veus que cada vegada hi ha gent, a pesar de la visió així més pessimista que compartim una mica, com veus que la situació de que cada vegada hi ha també més jocs independents que surten en català arreu de tot el territori català no parlant, no només estudis de Catalunya, sinó també de les illes o del propi País Valencià. Absolutament necessari, perquè si és la llengua amb la que l'ha fet l'equip i l'equip està aquí, jo li veig només, és que li veig super necessari i absolutament lògic. Crec que és com té que ser, vull dir, si fas un joc a Polònia, doncs el faràs en polac, si el fas un joc a Rússia, doncs el faràs en rus i en altres llengües, si vols treure'l de manera internacional perquè la gent també el parli, però, o que el pugui jugar. Clar, clar, però, a mi em sembla el més lògic el que comentes, sí, totalment d'acord. Si haguéssim tingut, ja et dic, si haguéssim tingut algú, per exemple, del País Basc i que sapigués que era l'equip, cap problema, vull dir, el col·loquem en basc també, i si es pot fer. Si és assequible i doncs, genial, evidentment. O en gallec, vull dir, cap problema. De fet, l'italià està com de rebot, perquè un alumne meu del curs, doncs, té origen italià, li vaig dir, hòstia, el joc no està en italià, i em va dir, vols que tu miri i tal? I també tinc una amiga que és correctora, dic, bueno, tira. I el vam fer en italià en un update que vam fer, un dels últims.
el vam fer en italià, el vam col·locar a l'idioma. Molt bé, molt bé. A més, vull dir, si podíem anar-ho fent, ho anàvem fent. Clar, clar, al final també que incorporar més idiomes també és més avantatge en el sentit que és facilitar la porta, l'accés al joc a jugadors de tot el món, no? Perquè està clar que l'anglès, més mal o més bé, al final quasi tots l'entenem l'anglès, però, ostres, a mi disculpeu-me, però si em poses l'opció de poder jugar a la meva llengua materna, evidentment vaig a triar la meva llengua materna per sobre de l'anglès. Simplement per comoditat, al final, per molt bé que entengues l'altre idioma, jo crec que ja també és una qüestió de comoditat i automatització també, no? Al final... Diuen per aquí que com més millor, o millor concretant 4 o 5 llengües i ja està. Quantes més millor, però evidentment això té també un tema de cost. Sí, realment, clar, vull dir, estem parlant de traduccions amateurs, estem parlant de traduccions... professionals, evidentment aquí hi ha gent que es guanya la vida evidentment amb això, hi ha gent que treballa d'això, vull dir, no és el plan de fer intrusisme professional en totes les coses, ni molt menys, però si ens és fàcil i ens va bé, vale. Ja no és un tema tècnic, antigament, si ens anem a l'època que dèiem abans, dels anys 80, el que sí, potser que serà un tema tècnic de no m'hi cap un altre idioma, perquè no tinc més lletres, no puc posar més lletres, però ara mateix no és un problema tècnic. Per tant, és un problema de, potser, de diners, de ganes i de temps, perquè el temps també al cap i a la fi és diners. Hem d'esperar tantes traduccions, fins que no estiguin, no publiquem. Bueno, s'ha de valorar. Però bueno, jo crec que almenys les que parla l'equip, la gent que ha creat l'obra, jo crec que haurien d'estar les que hagin pogut fer amb aquestes persones. Aquest seria el meu baremo, eh? O sigui, moltes o poques, tantes com les que es parla amb l'equip de les persones que ho han creat per no deixar ningú fora, evidentment, i que no se sentim ni discriminats ni cap llengua per sobre de l'altra. Clar, clar. Vale, el micro em diuen que em falla. A veure... Vos jure, fills meus, que no sé què és el que passa, perquè avui el cable és nou, l'he estrenat avui, o sigui, fa, que no sé què fa, una hora i mitja que estem en directe, doncs fa hora i mitja, dues hores que he estrenat el cable. No sé què passa avui. I bé, sí, clar, això és... em sembla lògic, no? Al final disposeu d'uns recursos econòmics, humans, temps, no? Vull dir, i al final amb aquests recursos és amb el que heu de fer. I clar, abans el que comentes, no? La limitació tècnica de l'època que avui en dia ja no està, no tenim aquesta limitació tècnica. Per tant, és trobar l'equilibri, diríem, entre el que pot abastar, arribar a abarcar econòmicament l'estudi, sense que li suposi tampoc una pèrdua, no, diríem, en la seva activitat, no? Al final és buscar una mica l'equilibri entre la màxima quantitat de llengües que pugues posar i el benefici econòmic, crec també. Clar, bueno, també és un tema de temps. A veure, en el nostre cas no, perquè no hi havia cap contracte pel mig, però pensa, per exemple, una empresa que, a part de les contractacions que puguis tenir o que el temps que li has dit que sortirà, si hi ha darrere també, jo què sé, una empresa de marxandatge, una empresa que té que treure un producte relacionat amb el teu videojoc, que hi ha tota una sèrie de lligams, no? Un videojoc basat en una pel·lícula que surt al setmana. Això són calendaris i s'han de complir. I a vegades, per complir-los, doncs, s'ha de fer segons quines mogudes i potser l'idioma és un dels que primer pateix. De dir, bueno, això... dirà milles, fora. Hem d'arribar perquè, no ho sé, tinc un contracte amb el Pa Bimbo, que sortiran amb uns cromos, jo què sé, amb el Bollicao o el que sigui. Vull dir, són coses que es fan i que poden passar. Clar, al final, sí, de fet em sona, no recordo qui va ser, però em sona que algun estudi que ja ha passat per ací també ens ho va comentar, això de que si tens un contracte i el contracte el diuen que el dia, jo què sé, el dia 20 de desembre has de tindre el joc llest per a totes les plataformes, doncs l'has de tindre llest i ja està, i no n'hi ha d'altra. I al final, clar, has de recórrer i dir, vale, per on retalla, què lleva, què posa,
que potser després és plantejable posar en futures actualitzacions, això que hagués hagut de retallar en un principi, però després també pot ser que no, perquè també crec que ens va comentar algú, no recordo tampoc qui va ser, però crec recordar que algú de tots ens va comentar que després una vegada ja has publicat el joc, vas a la publicadora i li dius, ei, mira, que tinc un altre idioma que vull publicar-lo, i la publicadora el diu, no, i olvida't que jo a mi això no em reportarà beneficis, jo la cull els beneficis, dius, home, però què ho tinc fet? I el diuen, que no, oblida't. I dius, ostres... Sí, és, evidentment això també passa. També les publicadores també es fan un calendari de publicacions perquè no es volen fer la competència els mateixos. En plan, d'aquest mes potenciem aquest, el mes que ve potenciem l'altre, el mes que ve potenciem l'altre. No, és que aquest s'ha retrasat. Doncs llavors, clar, els desquadres el calendari i potser no volen saber res més de tu en la següent obra o qualsevol cosa així. Hi ha molta gent que ha d'estar content quan tens dependència d'altres empreses que, evidentment, t'ajuden i que esteu associats per tirar, no? Sí, els calendaris són horribles. La planificació, que també és el pa nostre de qualsevol projecte, no només de videojocs, sinó de qualsevol història. A George Lucas també li passava amb Star Wars, ara que porto el jersei, quan tenien que fer la primera pel·lícula i tenien que entregar-la i tenien 15 dies per fer tot el que els quedava de muntatge i fer l'estrena, perquè no hi havia una altra data d'estrena. Vull dir, això era en el món audiovisual i el marxandatge és així. Estrès. Ah. A veure, crec que era clar. Així. No? Em pensava que si hi havia un xip. O l'he agafat i no me n'he adonat. Crec que l'has agafat. Sí, és possible que l'hagi agafat. Val, doncs em falta un altre xip encara que no sé on estarà. Perquè la porta estigui dient que són 24 el que em demana, cal un altre xip, no sé on estarà. Haurem d'explorar una mica més. I a veure, Rafael, una mica... Escales, que no tinguin... Busca escales. És veritat. Escales que no has completat o que no has passat per elles. De fet, les escales et donen pista de quina... És veritat, sí. Quina habitació no has vist. De fet, diríem que més o menys, a veure, espera que torni a posar el zoom, per l'aspecte que tenen aquestes escales d'ací que tinc més o menys ara al centre de la pantalla, és a dir, a l'esquerra d'on estic jo, diria que per ahir no ha passat. No, per ahir sí que ha passat perquè per ahir he de passar per a tornar d'on venia abans. Sí, per ahir ha passat. Res, oblideu-se del que he dit. A veure... Doncs hauria de ser ací. Ací hi ha un quadre que sembla que estigui buit. Hi ha un quadre buit i alguna cosa més. Sí, així tenim la vida, que no sé com... Sí, perquè ho tens davant però no ho veus. La vida la tinc ahir, però no... He passat de diverses vegades, però no sé com agafar-la. Però bé, anirem a veure què se'ns ocorre. Mira que hi ha contacte en aquest quadre que et falta. A veure, que hi ha contacte... Un contacte o quin forat, diguem. Sí. Uf. Val, hauré d'anar primer cap a dalt, després quan pugui anar a l'esquerra, continuar altra vegada cap a dalt, anar al màxim límit a l'esquerra del mapa i caure cap a baix, fer un salt de fe d'estos que posaven en els reptes. I així imagina que arribaria a la zona esta, però no, és que clar, potser me'n passaria perquè si no hi ha ninguna plataforma que m'aguante, acabaré anant més baix del que m'interessa. Però és que si no, tampoc sé com arribar, ara que és ara mateix, així a lo ràpid, tampoc se m'ocorre ninguna altra forma d'arribar. Provarem així, va, provarem. No sé si serà la forma més adequada, però provarem. Ja t'he dit que el tercer era fotut. Sí. Ostres, la part esta, a veure... Sí, val, així en el zoom... La part esta d'ací que tinc al mig, que estava... Ah, no, mentira, sí, exacte, era esta part, si no m'equivoque, que estava tot ple de mosques i escales, buf, estrès màxim, estava que dic, senyor, van a matar-me. Senyor. Rafael, i Júlia, també que ens comentaràs així per anar acabant una mica, val, així que no em poden pegar de moment que pugui llegir la pregunta. Tens alguns plans de cara al futur així relacionats amb la indústria del videojoc, algun projecte? Sí, la veritat és que sí, vull dir, tu comentava abans que hi ha uns quants projectes que no es van poder ensenyar o no es van poder aconseguir un publisher o un finançament i bueno,
amb un amic estem donant-li voltes a tirar això endavant, a poder desenvolupar-los, a poder trobar un equip de persones que vulguin formar part d'això, a trobar un finançament... Però és molt dur, és molt difícil, perquè aquí hi ha una jugada de peix que es mossega la cua. Com t'ho explico, això? Tu imagina't que, bueno, vols fer un videojoc i li has d'explicar a algú que vols fer un videojoc i com ha d'explicar-lo. Dius, bueno, doncs faig una documentació, preparo unes il·lustracions, tinc jo un equip, mira, aquest és l'il·lustrador, aquest és el músic, tal i tal, i volem fer això. Llavors, per poder fer això, generalment sempre et diuen, molt bé, tens alguna demostració o un nivell inicial fet o alguna cosa feta? I dius, no, perquè és que encara no hem començat, perquè estem els diners o la gent per poder fer això. Llavors, fins que no fas una demo o una prèvia, no pots ensenyar o no et fan cas per això, per aconseguir fer l'altre, però necessites diners per fer la demo o un temps. Llavors és per on començo. I sempre s'ha de començar per el mateix, fer aquesta demo, aquesta introducció, o aquest primer nivell o aquesta demostració de gratis o en el teu temps lliure, per després poder anar i dir, volem tirar endavant aquest projecte que el tenim a mitges, o tenim finançament molt petit o haver estalviat per dir, tiro amb això i després vaig a buscar el finançament gros, perquè els videojocs valen diners. El temps de la gent val diners. Fer-lo sense res és molt difícil. I la gent pateix. Vull dir, en el món indie la gent pateix molt, i suposo que haureu vist ja a lo llarg d'aquestes etapes que ja portem de videoconsoles i de jocs indies, que molts cauen, altres s'estiren dels cabells, altres pues, se'ls porta el pèl blanc, o que realment no poden més i han de fer una altra cosa. Això és així. Sí, sí. Si al final... És molt complicat. I sortir d'aquesta volta de tal, pues, clar, volem preparar aquestes demos, volem preparar aquestes coses per després poder-lo mostrar i ensenyar. Perquè ja et dic, vam anar primer amb il·lustracions, concepts, bosceptes... bosceptes, això m'acabo d'inventar la paraula. Esbossos, no bosceptes. Esbossos. I un equip darrere i demostrant que havíem tingut un bagatge d'altres jocs i tal. I ens van dir, i quan demaneu? Pues tant. I diuen, pues tampoc és tant, però voldríem veure una demo. Quan tingueu una demo, ens tornem a trucar. Dius, merda. I d'aquí no surts. I fins que no tinguis la demo, no pots fer-lo. I ahí està el que comentaves del peix que es menja la cua, perquè, clar, necessites recursos per a poder desenvolupar, però per a que et donin els recursos per a poder desenvolupar, necessites un producte que has de desenvolupar, i clar, ahí està la contradicció de tot, que dius, què faig, per on comença, d'on m'agafa? Hòstia, és que és molt dur, és un món que pel que estem veient així al llarg de les entrevistes estem veient que és duríssim, i no es transmet per a res això, quan vas a una fira ni res, no? Perquè el que es transmet és que és tot alegria, sí, tot el món pot fer el seu videojoc i tot. Es transmet tot una alegria. Tenim una escaladera que ens donen a l'entrada, així, per estar somrient tota l'estona, però són mentida. Quan arribem a casa, cauen. Sí, sí, és que ja ho estem veient, perquè és que és duríssim, és duríssim. Totes les condicions que teniu per el que heu de passar, és que vaja, vull dir, hòstia, és que tela, per agafar-se amb molta calma, molta filosofia, i perquè si no és que per a tornar-se boig, uf. Amb molta dedicació, vull dir, potser tens una feina que tens les teves 40 hores, i quan acabes aquestes 40 hores, què faig? Oh, estic dedicant-me a aquest petit projecte, doncs. Vas fer, no? És com jo dic, macramé, ganxet i punt de llana, vull dir, anar fent, i quan creus que té cara i ulls, doncs anem a intentar ensenyar-lo i a veure si algú s'enamora. Algú s'enamora vull dir algú que tingui pasta, no que algú et digui, ai, que xulo el joc, sí, doncs, suelta, si no, no podem seguir, no? Diuen per aquí, parlant del micromecenatge, Kickstarter, sí. Patreon... De fet, anava a preguntar-ho jo ara, que si teniu alguna forma de que vos puguem recolzar econòmicament, si heu pensat en el micromecenatge i tot això alguna vegada. Això, a mi, jo crec que és un... El tema Kickstarters, la meva opinió és que està corrupta. Explica.
En tres sentits. En un primer sentit, perquè hi ha a vegades productes que es presenten aquí a Kickstarter, però el producte està acabat o que li queda molt poquet, no? I et fan veure que realment no està acabat o que necessiten una ajuda i no sé què. I aquests productes que estan acabats o que s'ensenyen per aquí a Kickstarter i que estan bastant avançats, el que realment estan fent no és buscar un mecenatge, sinó buscar l'acceptació del públic, si realment això es pot vendre o no es pot vendre. Llavors fan com una mena de... utilitzen aquí a Kickstarter com una campanya de màrqueting. Si funciona, la gent està molt interessada en no sé què, vol dir que aquest producte, vale, segueixo endavant i el vendrem, no? El productor diu, va, doncs seguim per aquí. L'altra manera que està corrupta aquest tema és quan arriba una gran estrella o una persona de l'univers del videojoc molt coneguda o que sigui, que diu, pues, ara vaig a fer el meu propi, com diuen a Futurama, el meu propi casino con casinos i furcias, no? Que deia el Blender. Sí. Ara ho faig jo. Llavors, quan s'ho fa ell, ensenyen una imatge o només molt poca cosa i resulta que allò ho peta, vull dir, un milió d'euros, un milió de dòlars o el que sigui, i han demanat una quantitat, pues, realment petita. Llavors, amb aquesta quantitat petita, els Kickstarters, a la que superes aquesta quantitat, ja el cobres. No diguem coses d'aquesta quantitat. Però clar, aquesta quantitat petita que ha demanat aquest senyor, que se suposa que en sap molt i que és un gran gurú del món del videojoc, quan ve un indi a demanar una quantitat més gran que la que ha demanat aquest senyor, però perquè realment, si fas els números, doncs dius, és que el joc costa tant, la gent no et creu, perquè diu, home, si aquest home que ha fet un gran videojoc amb 4 duros diu que ja fa el joc, per què vens tu a dir el doble per fer un joc senzill? Aquesta és l'altra. I la tercera corrupció d'aquest univers Kickstarter, que això ho he sentit de primera mà, de dir, no, mira, hem fet un Kickstarter, però bueno, ens falta realment 5.000 euros o 6.000 euros. Però hem fet un Kickstarter de 12.000. I clar, molt bé. I veus que va pujar molt a poc, i arriben aquests 6.000 euros i no arriben a 12.000, no? Però els hi queden 24 hores, o de cop i volta. I de cop i volta, la màgia divina apareix, pam, i aconsegueixen el 100% amb aquests 12.000 euros. Dius, com ha sigut això? Què ha passat? Doncs perquè la persona que ha fet el Kickstarter ja els diners ja els tenia. El que volia era una miqueta més, que era el que li faltava. Llavors els posa ell de la seva butxaca per poder cobrar aquesta part. Perquè si no arribes a la quantitat que tu has marcat, no cobres res. Llavors, amb aquesta perspectiva, més la perspectiva quarta, que seria que tens que preparar tot un sistema de recompenses, que tens que pensar-les correctament, que tens que fer tots els càlculs ben posats, el tema d'impostos i tot això, a mi tot això em tira enrere per entrar en aquest món. No li veig ara mateix la utilitat d'això. Clar, clar, és que clar, conforme ho has dit, és que és més una campanya de màrqueting. El que deies tu, veure l'acceptació del públic més que altra cosa, perquè és que, a veure, la idea original és molt bona, perquè clar, la idea original és que tot, que pugui llançar un projecte perquè te'l puguem finançar, però clar, si després resulta que quasi tot el món l'utilitza de la forma que dius tu, que és per fer-se una campanya de màrqueting al final, dius, ostres, quin trellat trau això? És que és la corrupció que deies, bàsicament. M'has deixat de pedra en això. És bona, però és que està molt manipulat. I he vist aquestes tres manipulacions a lo llarg d'anar veient Kickstarters i tal. Que hi ha Kickstarters que, evidentment, són molt sincers i molt correctes, però em fa que pensar que realment un equip que pugui formar o que puguem formar i hola, mira, volem fer un joc i tal, tenim aquesta idea, és que no farem res. És que no farem res a no ser que hi hagi una persona que estigui fent màrqueting del micromecenatge del màrqueting per poder tirar endavant la campanya de Kickstarter. Una mica així, mira el cabra boja que està dient per aquí, i un màrqueting de l'hòstia, sí, exacte. Vull dir, és això, oh, és a mi em fa molt de pànic. A mi em fa molt de pànic. Hòstia, és que sí, totalment. És que conforme m'ho estaves descrivint a mi també m'estava entrant tot el pànic, sincerament. És que dius, uf, no, per a res, o sigui, a fugir. I està clar, no estem demonitzant el Kickstarter, això, enteneu uns espectadors, no estem demonitzant tots els Kickstarters, perquè també hi ha Kickstarters que són sincers
i completament correcte, espero, ostres, uf. A mi fa molt de respecte, a mi fa molt de respecte ficar-me en aquest sarau. Molt, i em fa bastant de respecte que hi hagi pànic d'entrar en una cosa així. Però bé, el tema del Patreon, pues, aquest no el veig tan malament, o aquell que era Buy Me a Coffee, no? Compra'm un cafè, que ja no veig tan bé d'això, pues, no em sembla malament. A veure, ara estic una mica perdut, perquè sé que falta un xip, però no el trobo. No t'has fixat en les escales. Espera. No. Rockstar diu, no sé si recordeu de l'E3 d'en Yu Suzuki amb el Shenmue 3, que va ser finançat en un dia i Sony va posar els diners restants. Hòstia. Aquestes estrelles que, bueno, mira què faig. Vaig a dir que faré un Shenmue 3. Va de punt. O un altre cas que també em ve al cap, el Wonderful 101, o sigui, Wonderful 101 de Platinum Games, que no fa massa, bueno, no fa massa, potser fa 2 anys, 3, no recordo si tenen quants, però van fer un Kickstarter per a finançar el port a Switch. I resulta que després van eixir en dos collons i van dir no, el port ja el teníem fet quan vam anunciar el Kickstarter, simplement és que volien la pasta. I diu, venga, a la verga, fills de putes. Però hòstia, això va ser... Quins lladres els de Wonderful també. Hòstia, això va ser, el Wonderful va ser per a matar-los molt violentament, vull dir... Jo perquè no el vaig pillar el joc en el Kickstarter, però si l'arribo a pillar en el Kickstarter és que no sé el que els faig, o sigui... No... Es maten suma violència. No, jo prefereixo... A mi m'agradaria... La manera que m'agradaria que fos, que potser fantasejo amb això, és... que et dic, no? Tenir una bona documentació, tens un bagatge, tens una petita demo i que un productor, no sé si dir-li business angels, que es diuen així, no? Que algú que posa la pasta o que es queda... Potser és que ofereixes una part de la teva empresa, lògicament dels beneficis que tu treguis o que realment estigui ja com a soci associat econòmic i que et posi la pasta i algú de màrqueting o que et permeti pagar-te algú de màrqueting. És que el pressupost de màrqueting hauria de ser, si no exagero, si et dic que és el 50% del projecte de col·locació, de venda. Molt, molt bèstia, no? Si estic una mica escarmentat també amb això, però si el màrqueting no m'estanyaria. També el 50%, hòstia, també és una xifra molt bèstia a proporció, realment, perquè... Clar, diguem que el producte, en aquests marges que estem parlant, el producte és el 50%, diguem que deixa 50% de sortir tots els diners per a pagar tot el que costa crear el videojoc, hòstia, és... Tela marinera, què diuen? A veure, posem xifres. Desenvolupament d'un videojoc, i em sembla que tiraré paix, d'un videojoc durant un any, any i mig, per 10 persones, més o menys... que estiguin treballant aquestes 10 persones 8 hores, no continuen durant tot l'any, sinó parts, no? L'artista, il·lustradors, treballa més al principi que al final, els promotors treballen més al final, el músic potser treballa pel mig, vale? No està tot l'any treballant, però posa-li 350.000 euros de pressupost de fer un videojoc durant un any, d'un equip de 10 persones. Doncs en màrqueting segurament 200.000 euros te'ls deixes. O no només en pagar les persones que fan el màrqueting, sinó a comprar anuncis, comprar posicionament, comprar gent que parli de tu en YouTube, etc. Vull dir, això és pasta. O sigui, estem parlant de mig quilo. No és poquet. O sigui, desenvolupar un videojoc és car. Si fem tots els números, sí. Si és allò de, no, ja ho faig jo, els caps de setmana, les tonetes, no sé què. Bueno, tu suma el que portes. Home, clar, però el que comentàvem, no, tampoc és el mateix dir, vaig a fer un videojoc en el sentit que vaig a fer-me una empresa i vaig a fer-ho de forma seriosa, que l'altre de l'altra forma de dir, doncs no, simplement perquè m'avellís en els meus temps lliures, el que comentaves, no? El cap de setmana vaig fent poc a poc. Clar, llavors, també... Jordi, això és indústria? A veure,
Crec que dependria de l'eixida que li vulgues donar després, no? Perquè si t'ho quedes tu, però després no... És a dir, si és un projecte que fas personal, te'l quedes tu i no veu la llum ningú més, no sé si... Jo no sé si realment el consideraria indústria, si... Home, realment estàs treballant en el que és les ferramentes de la indústria, no? Però no estàs traient-ho de cara al públic. Si el fas de cara al públic però l'estàs fent en el teu temps lliure, això jo crec que no és indústria. Això se'n diu economia submergida. No, clar. No, tenim un teixit empresarial realment. Què volem? Una economia submergida d'aquesta mena? No volem realment una indústria que té un cost, que té un pressupost i que té unes inversions per després tornar-les? O per crear llocs de feina o per crear una creativitat? És com dir, no, jo faig teatre, però teatre amateur. Bueno, o com li deia, mira, com li deien al Pepe Rubianes en el seu gran monòleg que va fer fa molts anys. Diu, tu quan no estàs al teatre, de què treballes? Dius, això vol dir que la persona ni siquiera era conscient de que fent allò estava cobrant. Llavors, aquest és el tema. Quina indústria volem? Una indústria professional o una indústria d'anar fent i bueno... I si pues surt, i si no surt, no surt, i tal. No, però evidentment volem una indústria funcional, no? O sigui, jo crec que tots en això coincidim. Doncs pasta. Pasta. Costa de fer i s'han de poder recuperar. Hòstia, és dur. És que és, al final, clar, o sigui, hi ha molta cosa ahí que... A veure... Crec que també... Brian ens comenta, crec que també fa molt de mal els videojocs gratis a canvi de les teves dades, sobretot per a mòbils, perquè al final la gent no valora el treball. Sí, jo també compartisc en part aquesta opinió de que al final això inconscientment, no a tot el món, no estic dient tot el món, però sí que em dona la sensació que de vegades algunes persones el tema del free-to-play ha fet com reduir el valor d'altres videojocs pel camí, i insistis que repetis, no estic generalitzant, no estic dient que ho hagi vist en totes les persones i en totes les bandes, però sí que, per exemple, en el meu sector d'amistats, dirien, sí que m'ha donat la sensació que en algunes persones he vist això, des de que van aparèixer els jocs de mòbil, els free-to-play, sí, entenem com a free-to-play quasi tots els jocs de mòbil, que automàticament baixen el valor de tota la resta, i dius, no, per què has de baixar el valor? O sigui, per què has de menysprear el treball d'una persona? O sigui, aquesta persona ha estat les hores que siguin dedicant-se a fer aquest producte, i per què, qui eres tu per a dir que és menys? O sigui... Un canvi de model econòmic, o sigui, models de treure rendiment econòmic d'un producte audiovisual o d'una obra cultural, n'hi ha moltes. Aquesta és una manera més, com la de posar publicitat en banners laterals o el que sigui del propi joc, o fer-te veure un vídeo per no sé què, vull dir, és una manera de treure un rendiment. El valor del treball depèn, perquè és que tot té un valor, vull dir, de qualsevol art, ja no dic només d'escultòric, pictòric, cinema, teatre, ball o el que sigui, vull dir, valorar l'esforç que hi ha quan fas una representació o quan, per posar un exemple, en el teu barri o una associació de veïns posa en marxa una obra de teatre X que l'han estat assets tot l'any, evidentment que hi ha un treball i hi ha molt d'esforç, i segurament la tieta Antònia ha estat fent els trajes durant els dissabtes de la nit, saps? Vull dir, però aquesta persona no és indústria. No ho és, tot i que potser hem cobrat una entradeta a l'associació de veïns per, no ho sé, per canviar les taules, saps? Per tenir un pressupost per canviar les taules, però això no és indústria. No és el model que crec que hàgim d'anar a buscar. I si al final hem de fer videojocs gratuïts i és un model econòmic que funciona, doncs endavant. No m'agafaré jo a ell perquè no m'agrada. No crec que sigui la manera coherent o correcta de fer-ho. I a mi m'agraden les obres narratives, m'agrada explicar una història que té un final, té un A i un B, i dones un repte i una cosa bonica de fer a la persona. Quina hòstia!
totalment. M'he fotut una hòstia. Pues estic perdudíssim, eh? No sé on està el quart xip. Estic pegant voltes pel mapa, però no el trobo. De totes formes... Quina escala no has fet? A veure, espera que li poses zoom. Té pinta que alguna d'estes d'ací, dalt, on estic... No, és que per estes he passat sí o sí. A veure... Fixa-t'hi bé. Els del xat no veieu que una escala que per la que no ha passat? Vos els que esteu veient la transmissió en directe. Vos jure que jo no trobaré l'escala per la que no ha passat. Perquè, a veure, espera. Esta que puja l'he agafat? Sí, esta que puja diré que l'he agafat, perquè esta és la que em porta després el... No, espera, però... No l'he agafat. No, perquè jo he anat a esta porta, però per aquesta escala no he pujat realment. Serà aquesta escala, eh? O sí que he pujat? La quarta per l'esquerra? Sí, la quarta... Començant des de l'esquerra, la quarta, vull dir, sí. Porta escala. Li faltarà la mateixa que em va faltar a mi, diu Rockstar. No, vos jure que si no és esto, esta que tinc així al mig, la quarta a l'esquerra, començant per l'esquerra, la quarta, vos jure que si no es deixa ara mateix no sé ja quina més puga ser. Anem cap allà. Tira. Entonces, fermes, a veure quina hora és, que jo en teoria tenia assaig ara a les 8, vale, són les 8. A ella vas tenir que dir-te a tu, Rockstar, en sèrio? Poca broma, que també me la veig, Rafael, vale, pues enorme, Rockstar, enorme. Queda entre Jordis la cosa. Lo que jo sentint-ho molt, hauré d'anar acomiadant-me perquè tinc assaig a les 8, en teoria havia quedat. Crec que ja és una mica més tard. I 10. No passa res. Segur que algú altre arriba més tard que jo. Quin instrument fas, Jordi? El baix. El baix. Eixe que després ningú se'n recorda, eixe. Doncs jo me'n recordo, perquè és l'instrument que a mi m'agradaria aprendre a tocar. Ah, doncs posa't, home, és fàcil, realment. Bueno, m'agrada molt el so. Depèn del que vulguis fer, és fàcil. De fet, moltes de les cançons que m'agraden perquè sonen molt bé el baix o per com sona el baix. És que... És el motor de les cançons, realment. És el que et dona... per manejar-te, bàsicament. És la cola que uneix la bateria amb la resta d'instruments del grup. És l'ànima. És l'ànima. És el marge de freqüències que a mi més m'agrada. És a dir, aquella part de sonora que et ve de... A mi em ve com d'aquí, no? Va com... Sí, totalment. És el més maco. Això ho faré quan torni a néixer. Ara no em dóna temps d'aprendre el baix, però m'agradaria moltíssim aprendre a tocar el baix. Soc bastant... a més, soc difícil de fer una cosa amb la mà dreta i amb l'esquerra diferent. A mi em costa molt i bueno, no, serà quan... No et penses que és tan complicat, això, eh? No... Al final, no és tanta complicació com pugui semblar el tema de coordinar les dues mans en un instrument així i diríem que per línia de baix, més entre cometes, normals. La línia de baix, parlant de baixos, la línia de baix del segon món que has jugat abans de les clavegueres, aquí a mi aquella és la que més m'agrada del Beatlegic. Aquesta és la que més enganxa a la 3, però aquella de les clavegueres, la pom, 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 és molt xula. Aquella m'agrada molt. Espera, vaig apuntar-me-la perquè si no després més s'oblidarà, que tinc un cap jo fatal. Vaig apuntar-me en algun lloc així, que m'he d'escoltar la banda sonora i sobretot la segona. Hauré d'escoltar... A Spotify, és Beatlogic, Juan Antonio Maldonado, és fàcil de trobar. I a diversos llocs més. És fàcil comprar Steam, que es podria comprar part i tot això, però bueno, diria que a YouTube, em fas dubtar, però diria que a YouTube també hi ha la banda sonora completa i aquest sí la pots escoltar. Doncs me l'escoltaré perquè... També per conforme ho estaves dient, em puc treure ahir una línia de baix, bonico, eh? Lògic, està complerta.
Perdó que no t'he escoltat bé, s'ha tallat una mica, eh? A BitLogic OST, si busques a YouTube BitLogic OST, està completa. Perfecte. També està la playlist sencera i hi ha uns tracks especials també, BitLogic? Que estan en mitges. Perfectíssim. Doncs... em sap mal, de veritat, perquè m'agradaria continuar, però és que se m'està fent ja una mica tard. M'agradaria continuar, però... Rafael, vull dir-te que ha sigut un autèntic plaer estar avui, esta vesprada, així amb tu, jugant al teu joc. M'hauria agradat estar una mica més d'estona, perquè ja el dic, me s'ha passat el temps volant. Quan he vist ara l'hora que era, he dit, ostres, tu, si portem així quasi 2 hores i mitja, i per mi, a mi me s'ha passat com si fos una hora o així, no sé, vull dir, m'ha passat molt ràpid tot. Gràcies per voler escoltar un senyor gran explicar amb batallites i aquestes cosetes, però jo m'ho he passat molt bé també, a mi m'agrada parlar d'aquest món i a més és tan obert i tan bona opinió sense filtres, encara millor. Clar, a veure, jo ja el dic, per nosaltres, tant per mi com imagina que els nostres espectadors, tot un autèntic plaer, vull dir, sempre aprenem moltíssim en estos directes que ens conteu les vostres experiències. I vaja, un poc la idea és això, no? Que vingueu així, vos sentiu com en casa vostra, a gust, còmodes, sense filtres, vaja. Que pugueu ser vosaltres mateixa i expressar el que sentiu, com heu vist les vostres vivències i tot, vaja. Sense que tindre que estar pendent de, ai, què diran, ai, això, ai... Vull dir, s'ha d'estar a gust sempre. I així poder fer les coses bé, vaja. També moltíssimes gràcies a tota la gent que s'ho passa per ací pel xat, Rockstar, Frank, Cabra Bojo, Ruli, Marc Sali... I Cabra Bojo, un senyor gran, vull dir, amb una mica de... O sigui, que es diuen nous talents, jo ja veiem, o sigui, no, ni molt menys. Deixa'm fer un anunci així que va... Per acabar una miqueta, els que han aguantat amb nosaltres aquesta estona. Si tot va bé, els que no heu pogut gaudir de BitLogic o no heu pogut gaudir de Camp Valley perquè evidentment estan retirats, aviat potser tindreu l'oportunitat de gaudir-los de manera gratuïta. Però, si tot va bé, a veure si quan comenci aquest nou any està tot a punt perquè els pugueu gaudir almenys en plataforma de PC. Ojo, ojo, ojo. L'heu escoltat, no? Vull dir, esteu alerta perquè si voleu gaudir de Camaleon i de BitLogic, esteu alerta perquè ja heu escoltat a Rafael, és possible que estiguin pendents, que estiguin disponibles. Quan has dit, perdona Rafael, que m'he despistat una mica? La intenció és que quan comenci l'any. A començaments d'any, això ja ho tenim ahir. Vull dir, ja queden 7 o 8 dies i hem acabat l'any, ja ho tenim això ahir. S'han de fer algunes coses prèvies, però tot pinta que sí. I a veure, digues, perdona, digues. Amb l'ajut del meu xicot, d'en David, segurament en versió Linuxera també. Ojo, tenim així un gran fan de... Bueno, no sé si està pel xat, però tenim un gran... Si no m'equivoco, és gran fan de sistemes operatius Linux, el senyor Darius, el nostre PC-ero favorit de la comunitat... I així Frank comenta que ell tira els diners, que de gratis res. Després Ruli també diu que és una gran notícia això, i Rockstar també està contentíssim. Vaja, en el xat estan molt contents de la notícia, una gran notícia. Jo els puc donar el meu visum i poden anar fent el que vulguin per allà, però d'altra manera no es podrà fer, de manera comercial no. Estem parlant d'una altra història. Però bueno, crec que... Per dos motius, o sigui, el motiu per fer això són dos. Una, per respecte als autors, que jo crec que s'ha de deixar constància de que això ha existit i que estaven allà i que han fet aquestes obres, perquè hi ha hagut molt d'esforç de molts anys i de molta gent, i també perquè la gent que els vulgui tastar i no ha tingut l'oportunitat o s'ha enterat més tard que han existit, i a més jocs en català, jo crec que han estat disponibles, que la gent es pugui arxivar o catalogar o el que sigui, o que es puguin jugar tot el possible. Talment, al final també és història de la indústria del videojoc catalana i hòstia, està el tema de la preservació també, que ens agrada moltíssim. Sí,
Ja està molt bé. I Frank ho ha dit pel chat que li passa del PayPal que ell amolla la pasta. I jo estic segur que si ens el passes més d'un també mollem la pasta. Bueno, ja farem algun icona, però no, ja et dic, no és la intenció, eh? Ni molt menys, i no es podrà fer, segurament, però bueno. Gràcies pel suport. A tu per haver-te passat per ací i haver-nos explicat tot, de veritat. I bueno, si voleu, ens n'anem de raid a casa Pulga Tejana, si no m'equivoque, administrador de la comunitat de PlayStation, de la comunitat catalana de PlayStation. Ara mateix està jugant al God of War. Si vos sembla bé, anem allí a casa Pulga Tejana a veure què està fent l'home. A veure... Vale, pues anem a fotre-li canya, que ningú... Fot-li candela, pues dale, va. Vagi bé. Fotem candela. Raid, s'està preparant la raid. Vale. Poquet a poquet, s'està acabant de preparar. I, vale, ara s'està fent la raid. Doncs ara sí que sí, a tots. Moltíssimes gràcies per haver-vos passat, de veritat. Moltíssimes gràcies també per subscripcions, bits... De tot, vaja, vos estimem moltíssim. Segurament este sigui l'últim directe de l'any. No sabem si tindrem ocasió o oportunitat de fer-ne algun altre, però bueno, si no en fem ningun altre ja, pues, feliç any nou a tots, que vagin molt bé les festes, cuideu-vos que vos estimeu i ens veiem en una propera ocasió. Que vagi molt bé, adeu. Ciao. Yeah.